Com dia, soc Carlos Pomer, el cap de servei de Relacions Internacionals i Cooperació de la Universitat de València i anem a fer la sessió informativa del programa de mobilitat Erasmus Studis per al curs 2025-2026. Eh, la xerrada d'avui tindrà una durada aproximada de 40 minuts com a màxim, la meva presentació, i després el que faré és donar la paraula a tots aquells que esteu seguint la sessió per tal de que pugueu fer les vostres preguntes, consultes a la meva presentació. A veure, volia dir-vos que em, en la situació en la que estem ara relacionada amb el programa Erasmus i, sobretot per la situació de la Dana, doncs vàrem modificar la presentació o les sessions informatives que teníem previstes la setmana passada, i el que anem a fer és sessions informatives totes en línia al llarg d'aquesta setmana. Avui hem començat a les 10 del matí amb la presentació del programa Erasmus Pràctiques. Eh, Continuem amb aquesta sessió del programa Erasmus Studis avui a les 12. Esta vesprada tindrem a les 4:30 una altra sessió d'Erasmus Studis en castellà, i tant demà com després demà també tindrem altres sessions. A les 10 el programa internacional, a les 12 i a les 4:30 dues sessions d'Erasmus Studis, i per finalitzar el divendres a les 10 tindrem una sessió de Fordham, i a les 12 i les 4:30 unes altres dues sessions del programa Erasmus Studis. Aquesta sessió va quedar-se gravada en el nostre canal de YouTube. Vo- Podeu entrar a la nostra pàgina de web per tal de visualitzar en el nostre canal YouTube com dia eh, aquesta sessió en qualsevol moment, val? Per a les persones que no puguen assistir en el dia d'avui. També comentar que les 6 sessions que fem del programa Erasmus Studis són vàlides per a tot l'alumnat de la Universitat de València, de forma que si algú de vosaltres no pot acudir de matí, té les sessions de vesprà, perquè el contingut va ser idèntic, igual, val? En les 6 sessions que tenim programades avui, demà i després demà, a les 12 i a les 4:30, que són les sessions del programa Erasmus Studis. Eh, Malauradament, en la situació lògicament que estem derivada de la Dana, doncs no hem pogut fer sessions presencials com veníem fins ara, però intentarem que en aquestes sessions en línia doncs donar-vos totes les respostes que teniu per tal de participar en el programa Erasmus Studis. Com dia, després de la meva presentació, obriré el chat per tal de que pugueu fer les preguntes que considereu oportunes, val? Bé, també és molt important que tingueu en compte que la sol·licitud de programa Erasmus Studis, després ho comentaré, l'anem a ampliar fins al dia 29 de novembre, val? Ampliem una setmana el termini de presentació de sol·licituds per tal de que aquelles persones que tinguen dificultats derivades de la Dana puguen fer la seva sol·licitud. La sol·licitud en línia és molt senzilla i en qualsevol, en un mòbil es pot fer, són 3 passos, ja veureu que és molt fàcil, i com que era en línia i com que tenia 3 setmanes de presentació de sol·licituds, en principi des del 4 de novembre fins al 22 de novembre, no l'hem volgut parar, i és més, l'hem ampliada fins al 29 de novembre per a que tingueu temps per a fer-la dins d'aquest termini. Val? De fet, també teniu la possibilitat de, si heu fet una sol·licitud ja, entrar novament i modificar-la perquè nosaltres se quedem en la última sol·licitud que vosaltres presenteu. Molt bé, pues anem a la presentació. En concret, dir-vos que les raons per a fer una mobilitat internacional, en aquest cas del programa Erasmus Studis, pues són diverses.
En primer lloc, aneu a fer una immersió lingüística, de forma que tindreu un millor aprenentatge d'idiomes estrangers, que pot ser que ja tingueu un domini, però després de la vostra estada, lògicament, és un valor molt important perquè en esa coneixement, en aquesta immersió lingüística que fareu, lògicament vindreu en un nivell molt millor d'idiomes, de l'anglès, de francès, d'italià, en funció del país que aneu, doncs molt valuós per a la vostra carrera, tant personal com professional. El fet de conèixer altra cultura, el fet d'enriquir la vostra formació, el fet de tindre altres metodologies docents, el fet de tindre altres professors que vos donen les classes des d'una a tres vessants, això també és molt important i és un valor afegit que tindreu respecte de l'alumnat que no fa una estada o bé anual o bé quadrimestral del programa Erasmus Studis o d'altre programa de mobilitat internacional. També n'hi ha estudis que deixen palès que el fet de que l'alumnat faci una mobilitat internacional és molt valorat per les empreses en sentit ampli a l'hora de poder trobar feina. Val? Cada vegada és més valuós per al mercat laboral que vosaltres tingueu una estada internacional, inclús m'atreveria a dir més que altres mèrits i acreditacions que pugueu tindre. Aleshores, aquest fet, aquest valor afegit és molt buscat per part de tots els empleadors. I després, bueno, l'experiència única que suposa anar d'Erasmus. Bueno, la universitat és una universitat líder en l'àmbit nacional, en l'enviament d'alumnat dins aquest programa. Enviem quasi 2.000 estudiants cada curs acadèmic i, bueno, el 99,99% de tot l'alumnat té una gran experiència i no s'ha penedís de poder formar part d'aquest programa, sinó tot bé al contrari. Té sempre una segona ciutat que fa seua una experiència al cap i a la fi inolvidable que segur que vos va fenomenal. Val? Molt bé. Bueno, per fer un repàs dels programes de mobilitat en els quals podeu participar, teniu bueno, doncs el programa Erasmus Plus, que és el programa més conegut des de l'any 87, està en marxa, ja tenim més de 35 anys d'experiència en la participació d'aquest programa. La convocatòria que hem obert del 4 al 29 de novembre és el programa Erasmus Studis per a alumnat de grau, que és el vostre cas, però també n'hi ha altres modalitats de participar dins del programa Erasmus, tant per a l'alumnat de màster o la modalitat de pràctiques, eh, o les programes curts, els Blending Intensive Programs, que són estades d'una setmana de durada, són com uns Erasmus Express, i que també teniu en la nostra pàgina web la informació per a poder participar, al igual que Erasmus Master o pràctiques. Avui anem a centrar-se en el programa Erasmus Estudis de grau, però com dic, tant en el nostre canal de YouTube com al nostre web i nostres xarxes teniu també informació d'aquests altres programes que formen i conformen el programa Erasmus de la Unió Europea. D'altra banda, tenim el programa internacional de mobilitat que vos dona la possibilitat d'anar a campus de altres universitats, en aquest cas no europees, de Sud-amèrica, dels Estats Units, d'Àsia, d'Austràlia, i la convocatòria també la tenim oberta des del 4 de novembre fins al 29 de novembre. I demà a les 10 del matí és una de les altres sessions que farem en línia. Aleshores, en la pàgina web nostra, dins de l'apartat de Setmana Internacional, teniu el link en què podeu connectar-vos si esteu interessats en atendre la xerrada informativa del programa internacional. I per últim, també per a l'alumnat de grau, teniu la mobilitat eh, Erasmus a l'Espanyola, que és el programa SICUE, que també permet que aneu a fer estades semestrals o quadrimestrals en altres universitats, en aquest cas de l'àmbit nacional. Universitat Complutense de Madrid, Universitat de Santiago de Compostel·la, en funció de cada titulació en la que esteu estudiant, teniu una sèrie de destinacions a les que podeu aspirar. En el cas del programa SICUE, les sol·licituds romandran obertes un poc més endavant. Al final del mes de febrer de l'any 2025 és el moment en el que s'obri aquesta convocatòria i els terminis poden fluctuar un poc, però més o menys són aquestes dates finals de febrer
principis de març. Teniu en compte que sempre estem parlant ací de mobilitats que aneu a fer al llarg del curs 25-26. És a dir, mobilitats que aneu a fer el curs que ve, no en este curs. En este curs, en el curs 24-25, és el moment de sol·licitar la vostra participació. I ho fem amb moltíssima antelació per tots els tràmits que comporta, bueno, pues comprovar el vostre requeriment lingüístic i comprovar altres enviar les vostres candidatures a les universitats estrangeres, etcètera, etcètera. És per això que obrim en novembre de l'any 2024 la convocatòria per a participar en programa Erasmus Studis en el curs 25-26 i ho fem en aquesta antelació temporal tan gran. Ens centre ara en el programa Erasmus Studis. Ja sabeu, la filosofia d'aquest programa és que tot l'alumnat, en aquest cas de la Universitat de València, puga fer un semestre de docència o un curs complet de docència en altra universitat europea amb la qual la Universitat de València té signat un conveni de mobilitat. En cadascuna de les vostres titulacions tindreu tota una sèrie de destinacions a les quals podeu aspirar i a les quals podeu demanar anar i en funció d'uns criteris de valoració que després comentaré, doncs podeu tindre adjudicada una estada internacional en una universitat europea amb un ple reconeixement dels vostres estudis una vegada torneu de la vostra estada a l'estranger, lògicament sempre que supereu les proves avaluadores que vos facin en la universitat de destinació. Comentar-vos que el programa Erasmus Studis per al curs 25-26 l'heu de demanar mitjançant aquesta pàgina web, que és el portal de serveis d'estudiants, que és la pàgina web en la qual vosaltres sempre feu la matrícula, bueno, heu fet fins ara la matrícula dels vostres estudis de grau. Ahí teniu el link en el qual podeu entrar, www.portalumne, i dins d'aquest link teniu a la part de l'esquerra una pestanya de programes de mobilitat en altres universitats i ahí és on podeu fer la sol·licitud d'Erasmus Studis. Com dia abans, aquell alumnat que l'hagi fet ja i bueno, la sol·licitud romandrà oberta fins al dia 29 de novembre, però si, per exemple, la setmana passada vau fer una sol·licitud i la voleu modificar avui o el 23 de novembre, en qualsevol moment podeu fer-ho i sempre se quedarem en l'última sol·licitud que presenteu, val? És a dir, que la, el portal de sol·licituds no només permet fer sol·licituds noves, sinó també entrar en una sol·licitud que ja he fet per tal de modificar-la. Pel que fa als requisits per a poder participar en aquest programa en el curs 25-26, dir-vos que un dels requisits és que si, per a que m'entengueu d'una forma pràctica, és que en l'actual curs 24-25 estigueu almenys en el segon curs o en el tercer curs o en el quart curs. És a dir, els alumnes que en el 24-25 esteu fent el primer curs de la vostra titulació no podeu participar, val? Normalment a aquestes sessions sempre venen estudiants de segon, tercer o quart curs, val? En funció també si és una doble titulació que té una durada més llarga, en el cas dels graus de 4 anys, lògicament esteu així estudiantat de segon i tercer curs. O vist d'una altra forma, és necessari per a participar en aquesta convocatòria que tingueu 42 crèdits aprovats en finalitzar el curs passat. És a dir, el que fem és fer una fotografia del vostre expedient al finalitzar el curs 23-24, és a dir, en el mes de setembre del 24 fem una fotografia del vostre expedient i només podran participar en aquesta convocatòria aquell alumnat que tinga almenys aprovats 42 crèdits. Per als alumnes que esteu ara fent segon curs, si l'any passat aprovareu 42 crèdits en el primer, no tindreu problemes, i els alumnes que a hores d'ara esteu fent el tercer curs no aneu a tindre problemes perquè, lògicament, al finalitzar el curs 23-24 ja havíeu fet dos cursos i segur que teniu 42 crèdits superats.
El segon dels requisits que vos exigim per a participar en la convocatòria és que tingueu el requisit lingüístic que mos demana la universitat estrangera, europea, de destinació, per a garantir que quan aneu als campus de les universitats europees pugueu seguir en fluidesa la docència que dona el professorat. Lògicament, no puc anar a una destinació a fer un programa Erasmus sense saber l'idioma de docència en el qual se van impartir les classes. I per això regulem el requisit lingüístic i anem a demanar-vos o bé una acreditació lingüística o bé que supereu una prova lingüística. Després comente més detalls. D'altra banda, n'hi ha alguns requisits específics en algunes titulacions concretes. Ara me ve al cap titulacions dobles d'A de dret, que tenen un moment en el que se pot fer la mobilitat i una durada concreta. És a dir, que pot ser que algunes titulacions només permeten anar eh, en un moment determinat a fer una estada Erasmus o algunes titulacions que tinguen moltes pràctiques que no permeten anar-se'n l'últim any. Això ja depèn de cada titulació en concret. I en aquest punt també és important explicar-vos que a banda d'aquestes sessions que estem fent des del Servei de Relacions Internacionals i que són comunes a tota la comunitat universitària, en els vostres centres, en les vostres facultats, en els vostres... s'estan fent en la majoria de les altres de les 18 facultats de la Universitat de València, vos convocaran a reunions específiques només per als estudiants d'economia o de filologia per a contar-vos més en deteniment o de magisteri les destinacions concretes que teniu i informació més concreta de la titulació. Val? Ho dic perquè la sessió que jo estic fent avui és molt més genèrica de com se presenta la sol·licitud, de requisits lingüístics, beques, però molts centres, esteu atents, moltes facultats vos faran alguna altra sessió específica també en línia i esteu atents al vostre correu electrònic i xarxes socials per atendre-les també. Val? És important que acudiu a les dues sessions. I després també, bueno, pues, les universitats de destinació que aneu a demanar al llarg del període de presentació de sol·licituds, doncs heu de consultar les webs d'aquestes universitats, les webs de les universitats europees en les que voleu fer les vostres estades Erasmus Estudis, perquè sempre trobareu una informació relacionada amb l'alumnat Erasmus i trobareu des dels requisits lingüístics o informació relacionada amb les beques que vos poden donar, és a dir, tot un ventall d'informació i per això sempre vos mm, eh, demanem que feu una búsqueda de totes aquestes webs d'universitats d'altres universitats europees que vos interessen per a visitar-les i per a saber un poc la lletra xicoteta d'allò que vos demanen. Bé, pel que fa al requisit lingüístic, ara entre un poc en detall en què heu de fer, val? Hi ha un principi general en requisit lingüístic, abans ho he dit, i és que teniu que tenir solvència, fluïdesa en l'idioma en el que aneu a rebre la docència en la Universitat Europea de Destinació. Per això, cada universitat ens diu, mitjançant el conveni que signem amb ells, cada universitat europea ens diu el nivell de llengües que és necessari que tingueu per a poder anar a aquesta universitat a estudiar. Val? Per a fer aquesta búsqueda, per a saber vosaltres quin nivell teniu en cada destinació, tenim en el portal de l'alumne, que he dit abans, tota la sèrie de destinacions europees, totes les universitats europees classificades per titulació, per exemple, el grau de física, per exemple, el grau de llengües modernes, per exemple, el grau d'administració i direcció d'empreses. En cada grau podeu veure cada destinació ofertada per al mateix i en el mateix veureu que cada universitat té un nivell d'idiomes, val? Els nivells d'idiomes, que són els que figuren a l'esquerra, van des del més bàsic, que és el nivell B1, fins al nivell més alt, que és un nivell pràcticament de nadiu, que seria el C2. I a banda també teniu, lògicament, l'idioma de docència. Anglès, podeu trobar els idiomes anglès, francès, alemà, italià o portuguès. El que més trobareu a priori sempre serà l'anglès, però també, lògicament, en funció del país al qual aneu, doncs trobareu aquestes combinacions. Hi ha universitats, la gran majoria d'universitats tendeixen a anar
a una docència amb un nivell mínim de B2. Vale? És allò que cada vegada està més és més habitual, encara que n'hi ha moltíssimes destinacions en un nivell B1 i altres també inclús en un nivell C1. Val? I que són les combinacions que aneu a trobar i en funció d'això jo he de saber que si me vull anar, per exemple, un exemple, si me vull anar a la Universitat de Roma i me demanen un B1 d'italià, he de saber que he d'acreditar aquest idioma per a poder anar-me'n a aquesta destinació. O si me'n vaig a una universitat de França i me demanen un B2 de francès en la Universitat de Grenoble, el mateix. O si me'n vaig a la Universitat de Budapest i me demanen un B1 d'anglès, hauré d'acreditar efectivament al llarg del termini de presentació de sol·licituds que ho puc acreditar. En caràcter general, els nivells que teniu en cadascuna de les destinacions són obligatoris, és a dir, jo he de demostrar-li a la universitat, tant la universitat de destinació com també a la Universitat de València, que jo tingui aquest nivell per a poder anar-me'n a aquesta universitat en concret. Però a la regla general de l'obligatorietat de l'acreditació lingüística n'hi ha una regla especial en la qual no anem a exigir-vos en el moment de presentació de la vostra sol·licitud, fins al dia 29 de novembre, que tingueu el certificat corresponent a l'idioma. Val? Això són els casos d'Itàlia i Portugal. N'hi ha moltes universitats italianes i moltes universitats portugueses que no us reclamen de forma obligatòria el certificat en estos moments, val? I vos deixem participar en la convocatòria encara que en el mes de novembre no ens acrediteu el coneixement en italià o portuguès. Després n'hi ha molts matisos, perquè sí que vos recomanem sí o sí que els idiomes recomanats abans de començar la docència a la universitat de destinació tingueu aquest nivell, val? És a dir, doncs, per exemple, que en l'estiu se dediqueu a, si teniu una destinació en Portugal, per exemple, o en Itàlia en idioma recomanat, doncs que se fiqueu ja les piles des de que teniu adjudicada una destinació d'aquests països per a no anar sense idiomes allí, val? Però n'hi ha una sèrie d'universitats en les quals no és obligatori que ens acrediteu aquest requisit lingüístic. D'altra banda, n'hi ha destinacions, en les combinacions que hem vist abans, que tenen dos idiomes. Això, clar, pot passar en universitats, per exemple, d'Alemanya, en la qual n'hi ha una part de docència que està ofertada en l'idioma alemà, però una altra part de docència està ofertada en idioma anglès. En aquest cas, ens diu aquesta universitat alemana, per fixar l'exemple, que qualsevol dels dos idiomes és vàlid per a que pugueu aspirar a fer a fer una estada Erasmus en aquesta universitat alemana. Lògicament, després haureu de mirar l'oferta formativa d'aquesta universitat i veure en quin idioma concret se dona aquesta docència. És algo paregut a lo que ens passa en la Universitat de València, en el valencià i l'espanyol, que tenim docència en espanyol i docència en català. De la mateixa forma, moltes universitats estrangeres tenen docència en anglès i en un altre idioma. Dic anglès perquè és el més habitual, que sempre un dels dos idiomes siga l'anglès. En destinacions on trobeu dos idiomes, en l'acreditació d'un idioma és suficient. Encara que n'hi ha alguns casos, molt pocs, de destinacions en els quals vos obliguen a tindre els dos idiomes. En aquest cas, veureu que en l'oferta de destinacions fica obligatori en els dos casos. El resum de tot és que aneu a la pàgina web en totes les destinacions, trieu el vostre grau, mireu totes les destinacions i mireu en cura l'idioma concret que heu d'acreditar i que és necessari que tingueu per anar-vos dins del programa. I addicionalment també podeu consultar les webs de les altres universitats, de totes les universitats que vos interessen per a veure més la lletra xicoteta. Però el més rellevant és això, anar al portalumne i veure aquesta combinació d'idiomes en funció de les vostres preferències. El següent pas és preguntar, molt bé, jo me vull anar a la universitat X, a la universitat de Budapest, per exemple, i me obliguen a tindre un B1 d'anglès. Aleshores, de quina forma puc jo demostrar a la universitat que tinc aquest nivell d'anglès? Doncs és necessari la primera forma en la que podeu acreditar aquest coneixement és perquè tingueu un certificat d'haver superat aquesta prova de B1 en anglès.
val? Bueno, dic B1 anglès o el certificat corresponent, val? De la llengua corresponent. Tenim a la pàgina web una taula d'equivalències de la Universitat de València que podeu consultar en el nostre web UV Internacional, o si no, també ho fiqueu a Google i ho trobareu. I tenim una taula en la qual se recullen tots els certificats que la Universitat de València dona validesa i el nivell corresponent. O sigui, n'hi ha multitud, però, per exemple, estudiantat que fa els exàmens del British Council, doncs, per exemple, doncs, si té el CAE, que és el Certificate of Advance, li donem un C1. Si té el Proficiency, li donem un C2. Si té el First Certificate, li donem un B2. És a dir, per a cada institució tenim aquesta taula. De la mateixa forma, també se recullen tots els certificats de les escoles oficials d'idiomes de la Generalitat Valenciana o els centres d'idiomes, el Centre d'Idiomes de la Universitat de València o aquell alumnat que hagi fet el batxiller en centres com el Col·legi Alemà o col·legis vinculats de docents en anglès. Val? Aleshores, en funció de cada supòsit, mireu la taula i el més important és que mos adjunteu aquest document i aquest certificat per a que nosaltres puguem comprovar que efectivament teniu aquest nivell. Per a fer això, per a pujar aquest certificat d'idiomes, heu de fer-ho dins del termini de presentació de sol·licituds, és a dir, dins i fins al dia 29 de novembre. És la data màxima en la qual podeu adjuntar el vostre certificat. Val? El més normal és que el escanegeu i el pugeu a la plataforma, si pot ser en PDF millor. Inclús, bueno, pues, si teniu dificultats ara també per la dana, també podeu fer una fotografia al document i pujar-lo. Inclús també, si n'hi ha algun alumnat, esta és una norma molt específica d'aquest any, si n'hi ha algun alumnat afectat per la dana i per el que siga, per alguna situació, no pot tindre el document perquè no el tenia en un núvol o en el cloud i no el té en paper, tenim a la pàgina web un document de declaració responsable que l'estudiant pot omplir, signar i pujar aquest document a la plataforma informàtica, perquè el certificat d'idiomes se puja juntament amb la sol·licitud que ho fareu, insistís, de programa Erasmus fins al dia 29 de novembre. Aleshores, ja vos dic, o bé escanegeu, o bé pugeu el document que vos ha donat la institució, que normalment vos ho dona en PDF. En altres casos podeu inclús pujar la fotografia, o bé la declaració responsable en el cas de que per els efectes de la dana no pugueu tindre aquest document corresponent. Lògicament, en els casos de que estigueu afectats per la dana, també haureu de demanar un duplicat a la universitat, bueno, a la institució que vos ha fet aquest certificat per a tindre-lo en la primavera, perquè la universitat de destinació vos demanarà també aquest certificat. Quan pugeu el certificat d'idiomes a la plataforma, vos recomanem, per favor, que ens fiqueu només en el nom de l'arxiu una paraula que pot ser, bueno, pues el vostre cognom o el vostre nom, però no fiqueu ni espais, ni apòstrofs, ni coses per l'estil, perquè després ens dona problemes per tal de llegir-lo. Val? I heu de ficar un PDF per idioma. Per exemple, si teniu en anglès 3 certificats, doncs el que heu de fer és crear un únic document PDF o un únic document, un únic arxiu i pujar els tres certificats d'anglès en un únic document i així ens faciliteu la tasca. Per suposat, se pot fer i presentar més d'un idioma, perquè si jo tinc certificats en anglès i en francès, per suposat que puc pujar un PDF en francès i un altre en anglès. Val? Vosaltres aneu a per totes en la sol·licitud i en la pujada de certificats i nosaltres, lògicament, sempre vos donarem el nivell que acrediteu, el nivell més alt d'acreditació que mos presenteu. D'altra banda, i este és, diguem-ne, el plan B, hi ha molt d'alumnat que, bueno, per circumstàncies no pot acreditar en un certificat el seu coneixement d'idiomes. En aquest cas, el que anem a fer és una prova especial per al dia 14 de desembre. Esta prova és com un últim cartutxo, per a que m'entengueu, per a tot aquell alumnat que o bé
no puc acreditar cap certificat o bé vull acreditar un nivell B1 en alguna llengua en la qual no té un certificat acreditatiu. Val? Pot donar-se el cas que n'hi ha que un estudiant que no té cap certificat i vulgui fer la prova d'anglès en B1, o pot donar-se el cas d'un estudiant que tinga un certificat de nivell B2 d'anglès, però li interessa fer la prova de francès B1, val? Pues pot fer-la sense pegues. Val? Aquesta prova eh, acull a tot i ser alumnat. I després també el que he comentat abans de l'alumnat que se'n vagi a universitats italianes o portugueses, en les quals no siga obligatori el reconeixement lingüístic, també li aconsellem, per favor, que s'inscriga a aquesta prova. Aquesta prova de B1, en principi, tenim previst que siga una prova presencial el dissabte, dia 14 de desembre. Amb els efectes de la dana, no descartem altres escenaris, però en principi, a dia d'avui, donat que el dia 8, no, el dia 9 de desembre, bueno, pues pot ser que la docència torni a ser presencial. La idea és que esta prova el dia 14 de desembre, que el dissabte pel matí, 14 de desembre, fem la prova presencial. Si això varia, no se preocupeu, que vos contactarem i vos direm si efectivament se fa d'altra forma. Però, insistís, en principi, dia 14 de desembre, proves B1 per a l'alumnat que no puga acreditar idiomes o bé que vulgui fer acreditacions en altres idiomes que no ha acreditat. És un test escrit que no té part oral, organitzat per el Centre d'Idiomes de la Universitat de València i bueno, pues farem proves en alemà, en francès, en portuguès, en anglès i en italià. Lògicament, el que més se presenteu és en anglès i italià, però bueno, també n'hi ha d'aixòs altres idiomes. I el màxim de proves a les que se podeu presentar és de dos, perquè com també les fem totes a l'hora, doncs tampoc podríeu fer sí, les 5 proves en el mateix dia. Aleshores, un màxim de dos proves, val? Les heu de triar. I les aules i els horaris concrets del 14 de desembre, que farem per franges horàries, no sé, m'ho invente, a les 9 farem l'italià, a les 11 l'anglès, no ho sé, per ficar un exemple. Això ho publicarem en la nostra web i també vos enviarem un mail a tots els que s'heu inscrit per a dir-vos quan toca fer la prova. D'altra banda, també comentar-vos que vale, les fases del programa Erasmus, bueno, ja ho hem dit, teniu per a fer la sol·licitud del 4 al 29 de novembre. La sol·licitud, com és en línia, és un 24/7, és a dir, que podeu fer-lo a qualsevol moment, per la nit, per el dia, quan vulgueu, en línia en el portalumne i se tancarà el procediment a les 23 hores 59 minuts del divendres 29 de novembre. La... No ho deixeu per a l'últim dia, per favor, la presentació de sol·licituds, però ja vos dic, com he repetit, sempre agarrarem l'última sol·licitud que heu presentat i també vos dic que això, que podeu modificar-la en qualsevol moment antes de la data límit i això, no ho deixeu per l'últim dia. Després, en funció de les vostres sol·licituds, n'hi ha una preselecció per part dels coordinadors i coordinadores de mobilitat. Són professors de les vostres titulacions, doncs en dret n'hi ha un professor que és el coordinador, el mateix passa en física o el mateix passa en química, en tots els graus, val? I ser professor, que és el coordinador de mobilitat o professora, serà el que faci la preselecció de les candidatures. I ser coordinador o coordinadora també serà després el que vos ajude en la part acadèmica per a fer els contractes d'estudis i també dir-vos quines assignatures heu de fer quan aneu d'Erasmus, val? Però una de les tasques fonamentals que té este coordinador o coordinadora de titulació és que fins al dia 20 de febrer del 25, no vol dir que siga el 20 de febrer, val? Ell vos contactarà per a dir-vos com se fa la preselecció. Eh, Serà la persona que diga pues, quins estudiants se van a quines destinacions, val? N'hi ha algunes titulacions en les quals les sol·licituds que feu ja són vinculants lògicament, en funció dels criteris en els quals bàsicament està la nota mitjana, vos donarà l'adjudicació i després n'hi ha altres sistemes que denominem de subhasta, com és el cas de tots els estudiants de la Facultat d'Economia o tots els estudiants de la Facultat de Dret i també altres facultats que en lloc de que la sol·licitud siga vinculant, el que fan és convocar-vos un dia
abans del 20 de febrer i en funció dels criteris de selecció del vostre grau, l'alumnat va triant la participació, val? De forma que l'alumnat té tota l'oferta de destinacions i tria primer el que tinga més nota i així de forma presencial en aquestes subhastes que se fan en algunes titulacions. En la gran majoria de titulacions de la Universitat de València, els criteris de selecció fonamentals són la nota mitjana i és el més important, la nota mitjana que teniu en el curs 23-24, és a dir, la fotografia de la vostra nota mitjana que se fa en el mes de setembre del 24, i després n'hi ha altres ítems, com per exemple el haver participat en el programa del Mentors Incoming o bueno, pues el coneixement d'idiomes. Però, insistís, la nota mitjana és el valor més important a l'hora de seleccionar als estudiants i donar-los sis adjudicacions. Una vegada que tingueu la preselecció per part del coordinador, nosaltres publicarem la llista d'adjudicataris en els vostres noms i les universitats a les quals aneu a estudiar i de l'1 al 30 d'abril obrirem un termini per a que feu l'acceptació en línia a través d'Entreu, que és la seu electrònica de la Universitat de València. No patiu per això perquè enviaràs prompter, llavors vos direm com heu de fer-ho i en aquesta acceptació el que heu de fer és bueno, pues, dir que sí, que me'n vaig d'Erasmus el curs 25-26, donar-nos un compte bancari en el qual vos pagarem la beca i hi ha tres informacions que venen en el formulari, val? Molt senzill. I després anem a fer reunions informatives també en línia, en principi, el dia 1 d'abril per a comentar-vos els passos següents que heu de donar per tal de participar i continuar en el programa Erasmus Studis. Per què fa a la sol·licitud, és a dir, com he de presentar la sol·licitud en la pàgina web de la Universitat de València. Vaig a fer un resum, algunes coses ja les he comentades. Torno una altra vegada al portal de serveis d'estudiants, que el teniu al vostre abast en la pàgina web. I en este portal, es diu Portal Alumne o Portal de Serveis d'Estudiants, teniu en la part de l'esquerra una pestanya que es diu Programes de mobilitat en altres universitats, eh, que és l'enllaç per a poder fer la sol·licitud d'Erasmus, val? Una vegada li doneu, vos apareixerà el de consultar les destinacions de mobilitat i també vos apareixerà, si no ho he ficat, però vos apareixerà fer la sol·licitud, val? Entreu, fiqueu usuari i contrasenya de la Universitat de València. En la consulta de destinacions, ja ho he dit, és on podeu trobar totes les destinacions de cada titulació i els idiomes que vos requereixen. Una vegada entreu en la primera part de la sol·licitud, ja veureu, són tres pantallazos superfàcil. El primer de tot és indicar la vostra titulació, en la qual esteu matriculats, i així és el moment en el que si voleu inscriure-vos en la prova B1 que organitzem el dia 14 de desembre, ho heu de fer, val? En els idiomes que vulgueu. Per exemple, en aquest cas, este estudiant pues, voldria fer la prova en B1, pues, clicaria este checkbox i en aquest cas, l'alumne també té un certificat d'idiomes en alemà perquè ha fet una prova del Goethe Institut o perquè té el batxillerat del col·le alemà, per exemple. Bueno, hi ha multitud d'exemples. Doncs el que faria és anar a aquest apartat d'adjuntar certificat i pujar el PDF com he comentat abans, val? Les combinacions poden ser múltiples, perquè ja sabeu que podeu escriure-vos en dos proves, o si no, bueno, pues pujar tots els certificats en la fórmula que vos he dit abans. Els certificats que no donem com a vàlids, que no sol ser habitual, perquè normalment els certificats es donen com a vàlids, però si algun alumne no és vàlid, clar, en aquest cas inscriurem d'ofici a aquest estudiant que no li donem el certificat, en aquest cas d'alemà, perquè no li donem ni un nivell B1 ni B2, l'inscrivim d'ofici en la prova B1 per a que tinga aquest plan B. Però no és lo habitual. Lo habitual és que vosaltres, o bé mos fiqueu el certificat corresponent i nosaltres ho comprovem i vos donem aquest certificat. Després traguem el llistat de certificats que són vàlids o bé s'inscrigueu a la prova de B1. Com he dit abans, com el dia 14 és la prova d'idiomes, uns dies abans, la setmana d'abans d'aquest dissabte 14 de desembre, a banda de dir-vos on heu d'anar a fer la prova de B1, també traurem el llistat de l'acreditació lingüística que teniu en funció dels certificats que heu fet. Val? Per exemple, un estudiant que ens ha acreditat un nivell B2 d'alemà, que estigui atent a la pàgina web perquè la setmana, uns dies abans del dia 14 de desembre, publicarem l'idioma que li reconeixem en funció del certificat que ens ha presentat. Val?
Bueno, això en la pantalla ja vegeu dels idiomes. I després, bueno, això ja ho he dit, que podeu inscriure-vos en més d'una llengua. I després està la pantalla en la qual trieu les destinacions. I, com he dit abans, n'hi ha alguns graus, algunes facultats, per exemple, dret o economia, en la qual no és important les destinacions que demaneu perquè no són vinculants. Però en la resta, bueno, en molts altres titulacions sí que és necessari que feu la tria de destinacions amb molt de cuidado, amb molta cura, perquè sí que són vinculants. En aquest sentit, també vos demanen que aneu a les sessions informatives del vostre centre per a que vos diguen en concret la fórmula que tenen per a fer la subhasta o els criteris de selecció. En general, què passa? Que en esta pantalla, en la part de baix, podeu veure totes les destinacions ofertades. En aquest cas, es tracta d'un estudiant que té bueno, pues, diverses universitats. Aquí està la Universitat de Mainz en Alemanya, la de Ulm en Alemanya, la de París o la Universitat de Trento en Itàlia. I així té les característiques de les places, val? Places que normalment, bueno, pues, poden ser o bé semestrals o bé anuals. Normalment les anuals les veureu que són totes de 10, o quasi totes de 10 mesos, així n'hi ha alguna de 9, però normalment les anuals són de 10 mesos i normalment les quadrimestrals són de 5 mesos. Bueno, doncs en funció de les característiques de les destinacions on voleu anar, les trieu i les seleccioneu. Quan seleccioneu en este verificador, pujaran la part de dalt i podeu seleccionar fins a un màxim de 5 destinacions, val? Podeu seleccionar una, dos, tres, quatre o 5, màxim 5. I amb els botons d'ací de la dreta podeu triar les preferències. Lògicament, així està la preferència 1, 2, 3, 4, 5. La que fiqueu en primer lloc seria la que aniria, bueno, pues, seria la primera en la qual vosaltres teniu més interès. Aleshores, també prioriseu-les. En aquest cas, este estudiant, la primera destinació és Augsburg, la segunda és la Rheinische Friedrich Wilhelm Universität en Deutschland, en Alemanya, la tercera és la Universitat de Mainz en Alemanya, la quarta, bueno, de Ulm en Alemanya i la cinquena de París. Bueno, pues això. Sempre podeu jugar en estos botones, és super fàcil donar de baixa, tornar a pujar i quan ho tingueu clar, el que heu de fer és donar-li al botó finalitzar per a que se grave la sol·licitud. Val? Com vegeu, són dos passos. Entre, verifique els idiomes, el que vull fer, i segon en pantallazo, les destinacions. Super fàcil, val? No s'oblideu de donar-li el botó finalitzar, no deixeu, ja vos he dit, fins a l'últim dia, i quan li doneu a finalitzar, perquè si no, no se grava la sol·licitud, podeu descarregar també en el portal de sèries d'estudiants, en la plataforma que hem vist abans, podeu entrar novament i descarregar un PDF justificatiu perquè esteu tranquils. No és necessari que presenteu este document a les nostres oficines, ni que vingueu amb el PDF, ni que us envieu un mail, ni res d'això, val? Això si ho quedeu vosaltres perquè estigueu tranquils i també la plataforma vos enviarà un mail al vostre correu electrònic de la universitat, el de alumneuv.es, i podeu guardar aquesta sol·licitud per estar tranquils de que el que jo he presentat ha quedat ben gravat i entre en la subhasta o en la preselecció de les candidatures. Així pues, teniu l'exemple, no? D'un estudiant d'ADE que ha demanat les universitats que figuren baix i que s'ha inscrit a la prova d'anglès i ha presentat un certificat de B1 d'alemà. Bueno, pues, com vos dic, n'hi ha 1000 variables, però perquè se quedeu tranquils, bueno, pues teniu aquest PDF justificatiu. Acabant ja la meva presentació, ara vaig entrar en les ajudes econòmiques. Des de bueno, des de que comença el programa Erasmus, crec que fa 37-38 anys, sempre n'hi ha hagut una ajuda econòmica per a tot l'alumnat que participa en el programa. Això es fa perquè, lògicament, bueno, se suposa que l'estada Erasmus eh, pues és una major despesa per a tot l'alumnat i per això la Unió Europea, juntament en aquest cas amb el Ministeri Espanyol d'Universitats, donen unes ajudes econòmiques per a tot l'alumnat Erasmus. La Universitat de València també dona una part del seu pressupost a aquestes ajudes Erasmus. Per al curs que ve, per al curs 25-26, les nostres previsions són les que figuren així. Val? N'hi ha tres grups de països en funció dels costos de vida de cada país. Quasi tots els països que més vos interessen estan en el grup 1. Per què? Perquè normalment se n'aneu a Alemanya, a França, a Itàlia o a Regne Unit. Val?
Regne Unit també, insistís, entra en esta convocatòria, val? Clar, què passa? Que con que quasi tots els països estan en el grup 1, pues, la gran majoria de vosaltres rebreu una beca mensual de 350 euros al mes, val? En el cas del grup 2, 300 euros al mes, i en el cas de universitats que s'ubiquen en els països del grup 3, 250 euros al mes. Ja vos dic, quasi tots esteu o aspireu a universitats del grup 1, val? A lo millor en el grup 2, bueno, pues Portugal també és prou habitual, o en el cas del grup 3, Polònia, però quasi tots se situen en el grup 3. Aquestes quanties que vegeu són les que a hores d'ara el CEPIE té previsió de donar. El CEPIE és l'organisme autònom que gestiona les beques Erasmus, i veritablement sabrem les beques concretes que aneu a tindre en l'estiu de l'any 2025. Però sí que és veritat que el més normal és que tingueu aquestes beques. Cada curs acadèmic poden fluctuar. Este any 24-25 han sigut un poquet més elevades perquè bueno, el CEPI, la Unió Europea, el Ministeri d'Universitats ha donat un poquet més d'ajudes, però la nostra previsió per al curs 25-25, 25-26 és que les ajudes siguin les que figuren així, val? No tenim previsió de que aquestes quanties a dia d'avui siguen superiors. Aleshores, si jo me'n vaig 10 mesos, a una estada de 10 mesos, doncs cobraria bueno, pues el producte de 350 euros per 10 mesos, val? La Universitat de València també, en funció del seu pressupost, pot donar una ajuda, a vegades hem donat una equivalència d'un mes, bueno, en funció de com estiguen les coses, a vegades hem donat a estudiantat que se'n va a estades anuals i no als semestrals. Això tot se decidís en el mes en els mesos d'estiu de l'any 25, però jo me faria una idea de multiplicar aquestes quanties per 5 o 10 mesos, 5 mesos per estades quadrimestrals o 10 mesos per estades anuals. En funció del nombre d'estudiants i de més, pues, se pot perfilar més, però això és més o menys una idea. A banda, també n'hi ha una novetat per a l'alumnat que ja s'ha aplicat este any, i és que també paguem una quantia de viatge. No és una quantia al mes com això. Quasi tots els estudiants reben 309 euros per el viatge, que també se paga en este cas se paga una sola vegada i en la quantia completa, val? Perquè les beques de dieta diària, diguem-ne, que són les que figuren així, se paguen en dos terminis, i ja vos he dit que hauríeu de multiplicar per el número de mesos en el qual se n'aneu, però les despeses de viatge també se paguen d'una vegada sencera, i són, bueno, n'hi ha un quadre, però normalment quasi tots de vosaltres aneu a destinacions que està, pues això, uns 309 euros, en alguns casos 375 euros, val? Aleshores, per a que se feu una idea. Després, aquell alumnat que tinga menys oportunitats tindrà una beca superior, perquè la Unió Europea vol un Erasmus para todos, vol que el programa no sea elitista, vol que el programa ajude a aquelles persones que estan en una situació menys afavorida. Aleshores, en aquest cas, n'hi ha un increment de 250 euros per mes per a cada becari. En lloc de cobrar 350 euros al mes, l'alumnat que se'n va al grup 1 cobrarà 600 euros al mes. I així anar successivament en funció del país en el qual fa la seva estada. L'alumnat que té menys oportunitats està regulat i són els que figuren en estos quatre grans supòsits. En primer lloc, tindreu una beca suplementària de 250 euros mensuals els alumnes que tingueu una beca general del Ministeri, o bé en el curs actual o bé en el curs que ve. La beca general del Ministeri no té res a veure amb la beca Erasmus. La beca general del Ministeri és aquella que demaneu quan se matriculeu en el vostre grau i que, bueno, doncs vos paguen el desplaçament o les taxes de matrícula o altres conceptes. Doncs, si teniu la condició de beneficiari d'aquesta beca del Ministeri, tindreu automàticament un plus de 250 euros en la beca Erasmus, val? També dir-vos que si aspireu l'any que ve a ser Erasmus, tindreu la possibilitat de tornar a demanar aquesta beca del Ministeri, val? És a dir, és compatible la beca d'estudis la beca d'estudis Erasmus a la beca que tots els anys demaneu al Ministeri d'Universitats per tal de fer les vostres estades. I només pagareu
les taxes, si és que no vos donen la beca, en la Universitat de València. Mai pagareu una altra vegada les beques, perdoneu, les taxes de matrícula en la universitat de destinació. Així se junten, se barregen molts conceptes de beques i de taxes, però bueno, bàsicament és això, val? Bueno, pues ese és el primer supòsit, gran supòsit, en el qual teniu aquests més 250. El segon supòsit és aquell alumnat que tinga una discapacitat superior al 33%. Si alguna li passa això, bueno, també inclús n'hi ha beques especials. am, I, bueno, pues dir-vos que de forma automàtica paguem IC Plus. En tercer lloc, també paguem IC Plus de 250 euros al mes per a l'alumnat víctima del terrorisme o violència de gènere. I en quart lloc, paguem també a l'alumnat que siga membre de família nombrosa o família monoparental. En estos cuatro casos, paguem aquestes beques mensuals, ¿val? Per el nombre de mesos corresponent. Tingueu en compte que estos quatre supòsits, com que figuren en la vostra matrícula quan la feu en el mes de juliol, el que nosaltres fem en l'Oficina de Relacions Internacionals del nostre servei és acudir a la vostra matrícula i verificar de forma automàtica que esteu en alguns d'estos quatre supòsits per a donar-vos IC+, val? No, en principi no heu de donar-nos cap paper, ni adjuntar-nos, ni enviar-nos un mail amb la documentació, però nosaltres ja tenim aquesta informació que obra en el nostre poder perquè feu la matriculació a la Universitat de València. Després n'hi ha altres ajudes econòmiques que ja no són globals, ja no són per a tot l'alumnat, perquè les que he explicat abans sí que són per a tot l'alumnat. He dit la de la Universitat de València que encara està per definir per al curs 25-26, però bueno, està la de la Generalitat Valenciana, que les tardors trau la convocatòria, no cal fer sol·licitud i alrededor d'un 10% dels estudiants Erasmus tenen esta beca. És important destacar que la beca de la Generalitat el que fa fonamentalment és també prioritzar la nota mitjana de l'alumnat que aspira a tenir la beca i que se paga un màxim de 5 mesos en les quanties que hem vist abans. Val? No heu de fer cap sol·licitud. Val? Nosaltres creuem dades en la Generalitat Valenciana i si vos toca la beca, doncs la paguem. Si vos toca la beca en el curs 25-26, sí que és cert que se paga molt tard perquè la Generalitat Valenciana treu molt tard les beques. Se paguen, són segures, però se paguen tard. Això no passa en les beques de la Unió Europea i del Ministeri d'Universitats, que se paguen en dos terminis, el 70% al principi i després el 30%. Val? I després també obrirem la convocatòria Erasmus Santander. Tenim previst per al curs 25-26 treure 100 beques de 1.000 euros en total, no 1.000 euros al mes, 1.000 euros en total, i haureu de fer la sol·licitud si esteu interessats en la web de les beques del Santander. Quan obriguem aquesta convocatòria no patiu perquè aneu a enviar-vos un correu electrònic amb aquesta informació per a que pugueu aspirar a tindre aquesta beca. Teniu en compte que normalment se van 2.000 alumnes d'Erasmus a la Universitat de València i donem 100 beques, doncs, bueno, pues el percentatge no arriba a tots i també ahí es prioritza bàsicament la nota mitjana. I per acabar, bueno, pues alguns consells per als futurs Erasmus, que visiteu els webs de les universitats que us interessen abans de fer la vostra sol·licitud i també abans d'anar a la subhasta corresponent al vostre centre per a veure l'oferta acadèmica, quines titulacions vos interessen en la Universitat de Grenoble o en la Universitat de Roma, quines assignatures se donen, quin és el programa d'estudis que se dona. És molt important que aneu veient tot això per a fer la tria, la petició de les universitats que més s'acoplen a les vostres desitjos. Mireu i reviseu, per favor, bé tots els requisits lingüístics, tot el que compta de cada destinació té un requisit lingüístic, pujar el certificat corresponent o escriure'm a la prova de B1, superimportant, val? I recordeu que l'acreditació per certificat heu de fer-la abans del 29 de novembre, val? És la data que tallem. A partir d'aquesta data ja no podreu acreditar idioma en un certificat, val? Importantíssim. Després mireu la durada de les estades, doncs si voleu anar a fer una estada d'un quatrimestre, del primer o del segon, o preferiu a fer una estada anual. Mireu també els calendaris acadèmics de les universitats. Per exemple, en Noruega se solen començar en el mes d'agost
O en Alemanya al revés, se comença molt tard, en el mes d'octubre. És a dir, que cada universitat europea té un inici i un final, que normalment és molt paregut al nostre, de setembre a juny, però bueno, algunes varien i tota això és la informació important a mirar en les pàgines web de les universitats estrangeres. I també mireu informació relativa a beques d'aquestes altres universitats. L'allotjament, que cada vegada és un tema més complicat, n'hi ha algunes destinacions on és molt complicat trobar un pis compartit, però bueno, a vegades n'hi ha residències universitàries que ofereixen habitacions a molt bon preu. Això és informació molt important a l'hora de triar una universitat i no una altra, val? Aleshores, mireu tot bé en les pàgines web de les universitats socials. I per suposat, prepareu bé la sol·licitud i no espereu fins al dia 29 de novembre a l'últim moment per a presentar-les. Heu d'estar molt atents a les nostres xarxes socials, també al nostre. També les coses més rellevants, una vegada presentat la sol·licitud, vos podem enviar correus electrònics al vostre correu institucional de la Universitat de València i en cas de dubte teniu l'adreça específica que tenim per a gestionar el programa Erasmus Studis, que és erasmus.estudis@uv.es, val? Aquesta és l'adreça en la qual podeu, bueno, pues quan acaben la nostra xerrada, preguntar i està al vostre abast per a qualsevol dubte que pugueu tindre. Bueno, més o menys aquesta és la presentació ah, que volia dur a terme. Bueno, algo més d'una hora he estat. I ara, si us sembla, el que anem a fer és obrir el canal de preguntes i respostes i bueno, pues les aniré llegint i contestant-les una darrere l'altra. Val? Crec que teniu dins del Zoom la possibilitat de fer preguntes, crec que en la part eh, de baix de la pantalla, Questions and Answers, val? Ahí podeu deixar la vostra pregunta i vaig anar contestant-les una darrere l'altra. Val? Bueno, doncs ara és el moment. I, bueno, i per suposat, el consell més important per a mi és que participeu en el programa Erasmus, que va donar un valor afegit brutal, tant des d'una vessant personal com professional. O sigui, jo crec que ara la formació acadèmica universitària no està completa si no teniu una estada en l'estranger, val? Que ja quasi és com l'idioma que va de suyo, pues una estada a l'estranger també va de suyo un poc. Encara que estiguem ara mateix en un moment un poc complicat per la dana i de més, penseu que vosaltres aneu a fer una experiència Erasmus el curs que ve, ja siga en setembre o ja siga, si és una estada de segon semestre, en, en gener-febrer de l'any 25 o, com he dit abans, en setembre del 25. I per aquesta etapa, lògicament, també la situació bueno, pues, haurà canviat i de més. I molt aconsellable participar en este programa de mobilitat Erasmus, val? Ben conegut per tots. Així que bé, anem a les preguntes. La primera pregunta diu, si presento la solicitud sin ningún idioma acreditado y me presento a hacer la prueba el día 14 de diciembre, ¿de qué forma debo presentar después el certificado? Espereu perquè vaig a compartir pantalla i així també podeu veure les preguntes i crec que va ser. Bueno, pues eso. Si presento la solicitud en un idioma acreditado, me presento a hacer la prueba el 14 de diciembre, ¿de qué forma debo presentar después el certificado en caso de aprobar el examen? Ahora, es un estudiante. Vale, o sea, lo que diu el estudiant és que fa la prova del 14 de desembre del BU. Si facis la prova del 14 de desembre, el que anem a fer nosaltres és que te donarem en el mes d'abril te donarem un PDF en la superació de la prova del BU, val? Si és que superes aquest examen. Te direm la forma en la que te pots descarregar aquest certificat perquè has superat la prova de BU que nosaltres fem el dia 14 de desembre. Però ja no pots... O sigui, els certificats, que és un plan diferent d'acreditació al de la prova del BU, els certificats com a màxim a nosaltres ens els pots presentar fins al 29 de novembre. Després ja no. I si no tens el certificat acreditatiu a aquesta data, nosaltres no podem acreditar-te que tens un nivell B2, per exemple, d'anglès, si és allò que aspires, perquè nosaltres hem de tancar la convocatòria del 29 de novembre. No podem confiar en que després tragareu un certificat de B2 en el mes de
març, abril. Per què? Perquè ens ha posat moltíssimes vegades que l'alumnat diu, no, no, tranquilo que en la primavera me saco el B2 d'anglès. Després no té el B2 d'anglès i la universitat de destinació no l'accepta. Per aquest motiu, per aquest motiu, nosaltres exigim en el dia de finalització de presentació de sol·licituds, és a dir, el dia 29 de novembre, que tot l'alumnat hagi tingut presentat el certificat. Val? No val després dir que jo tenia o que me voy a sacar. Val? Si no el tens en aquesta data de 29 de novembre, pots fer la prova el 14 de desembre, però no dir que després el tindràs perquè la convocatòria és en règim de concurrència competitiva, la convocatòria hem de valorar tots els expedients a la mateixa vegada i no podem confiar que sí que no o a última hora perquè si no seria, com ens ha passat altres vegades, clar, una desorganització. Val? I teniu en compte que la universitat de destinació també vos va demanar, i moltes d'aquestes universitats en el seu application form, en la seva sol·licitud, vos demanarà el certificat d'idiomes corresponent, que com vos dic, de la prova del 14 de desembre nosaltres us donarem aquest examen. La següent pregunta va per el mateix camí. O sigui, no, després del 14 de desembre no n'hi haurà més proves d'examen Erasmus. Val? Nosaltres en el mes de juliol de l'any 24 ja us enviarem, això intentem fer-ho amb molta antelació, un correu electrònic informant-vos de les proves que anaven a vindre, que per favor vos preparareu i tota la informació de què anàveu a tindre que fer en el moment de presentar la sol·licitud d'Erasmus, però no tenim un plan B per a després. Aleshores, ahir el que vos aconsello és presentar-vos a la prova B1, però no podem després del 29 de novembre fer o recollir altres certificats per les raons que he dit. Bueno, Sara Calabús pregunta l'ajuda econòmica d'Erasmus de la Generalitat Valenciana, com puc obtindre més informació sobre ella? A més, i sé 10% d'estudiants Erasmus, en què es basa? Bueno, a veure, informació sobre la beca de GVA, si en Google fiques beca GVA Erasmus, t'eixirà, però t'eixirà del curs actual, la del curs 24-25 que s'ha aprovat en la tardor. La del 25-26 no eixirà fins a octubre de l'any 25. Val? Bueno, doncs vore-la, fer-te una idea, no has de presentar sol·licitud i com dia el 10% d'estudiants Erasmus bàsicament se basa en la nota mitjana. Si teniu una nota mitjana més alta, teniu més possibilitats de tindre esa beca. ¿Cómo se solicitan las primeras becas que has enseñado? Las primeras becas, Miguel Dopazo, no es necesario demanar-les. En tant en quant teniu una estada Erasmus adjudicada, anem a pagar-vos-les de forma automàtica. Val? No heu de fer una altra sol·licitud extra per a obtindre aquestes beques. Val? Això és molt important. Una altra pregunta. El certificat d'idioma, per exemple, un B2 d'anglès del Cambridge, l'adjuntem en la sol·licitud Erasmus directament o primer hem de demanar a la universitat que ens el convaliden? No. Heu d'aplicar la sol·licitud, heu de pujar el certificat d'idioma juntament en la sol·licitud Erasmus. Molt important, val? No n'hi haurà després un altre plan, val? Aleshores, per favor, a tot aquell alumne que tingui un certificat d'idioma, que el puge juntament en la sol·licitud que és la primera de les dues pantalles que hissen. Maria Serra pregunta, en les estades de 5 mesos es pot triar quadrimestre o bé establert? En les durades de 5 mesos, tu tries primers 5 mesos i més endavant, quan t'adjudiquen la beca en la preselecció, ja te preguntarem si és primer o segon semestre. A hores d'ara, en estos, exactament, se fa d'aquesta forma. De totes formes, bueno, quan se t'adjudique si no recorde mal, crec que en les estades quadrimestrals crec que ja venen programades si és primer o segon semestre, però en tot cas, en el moment de la preselecció, bueno, doncs pots... nosaltres, diguem-ne que traurem la llista de l'alumnat si té primer o segon semestre i ahí tu pots dir si et sembla bé o no. La gran majoria de vosaltres aneu en el primer quadrimestre, val? Després, si finalment decidissis no anar d'Erasmus, pots rebutjar anar. A veure, si se pot rebutjar, renunciar a la beca Erasmus, el que vos demanem és seriositat, perquè si renuncieu de forma sobrevinguda, sin ningú motiu, esteu fastidiant a altres estudiants perquè no fem segones voltes ni fem llistes d'espera. Aleshores, per favor, participeu. Si voleu anar, sigueu seriosos per responsabilitat. Està clar que si després teniu qualsevol bueno, problema gros que no podeu anar, doncs mos escriviu un correu i mos digueu, mira, que no puc anar per esta raó i vos renunciem a la beca, però per favor que siguin motius justificats.
Vale, algunas de mis preferencias son de 5 meses, las puedo ampliar a un año. En caràcter general, les destinacions que vegeu que són de 5 mesos, és a dir, quadrimestrals, no se poden ampliar, val? I les que són de 10 mesos tampoc se poden retallar a 5 mesos. Això és perquè, en caràcter general, nosaltres fiquem les destinacions, la durada de la destinació en funció de lo que ens diuen les universitats sòcies. Aleshores, si han ficat 5 mesos és perquè ha de ser una quadrimestral i no t'accepten una anual, val? Aleshores, doneu en la diana, fileu prim a l'hora de demanar. Després, en alguns casos sí que deixem variabilitat, però si jo vull anar-me'n un any, demana una d'un any. Si vull anar a fer una quadrimestral, demaneu una quadrimestral. Me pregunta si estoy cursando este año primero de grado, tengo la posibilidad de hacer Erasmus porque como requisito, no, no, si estás fent en el 24 i 25 el primer any, no pots anar-te'n d'Erasmus. En caso de tener una media e idioma igual, ¿cuál entra? Tener una media e idioma igual, esa pregunta no la entenc. En quant al programa d'Erasmus Pràctiques, és per a alumnes que han acabat la titulació o, per exemple, en la titulació de fisioteràpia, si anem a fer sols pràctiques al quart curs, també s'inclou. Sí, en pràctiques n'hi ha una xerrada que deixarem penjada en la pàgina web, en el nostre canal de YouTube, pots veure-lo, també en la informació del web. N'hi ha dues modalitats, la mobilitat de recent titulats i la modalitat de fer les pràctiques de la teua titulació. O sigui, estan amb dues possibilitats. ¿Hay ayudas? Pregunta Jorge Rico en el programa SICUE. No, en el Erasmus español, en el programa SICUE, van desaparèixer les beques Seneca, que és com seria el programa, fa uns anys, i no, si vas a una universitat espanyola dins del programa SICUE, no tens beca econòmica. Què passa si no m'agafen en les primeres 5 destinacions? Puc triar des de les que queden lliures? A veure, normalment, si te passa això, el teu coordinador te contactarà. Normalment, alguna de les 5 sempre vos toquen, però si no, te contactaran. I en el cas de les universitats que fan, o sigui, facultats que fan subhasta, no vas a tindre aquest problema perquè triaràs en el moment de fer la sol·licitud. En el programa Erasmus Estudios almenys no tendrás ese problema. Si rellenas la solicitud y te cogen una universidad, puedes echarte atrás y no ir finalmente. Ya ho he dit, les renúncies són possibles. Escrigueu un correu electrònic a erasmus.estudis, però intenteu ser seriosos. Se pot renunciar, però de forma seriosa, ¿val? Per un motiu justificat. La sol·licitud és gratis i se pot fer i després, si, bueno, per circumstàncies no m'atrevisc, o, bueno, sí, feu-la i ja està, però per favor, seriositat. Vale, Nacho Hervías pregunta si presentas un certificado de idiomas y el formato no es el correcto y no válido, ¿se avisa de alguna forma antes de acabar el plazo para modificarlo? No, nosaltres el que fem és verificar la validesa d'aquest certificat i després, uns dies abans del dia 14 de desembre, publiquem una llista i te diguem, Nacho, si el nivell d'aquest certificat que has presentat. Si, per exemple, ens presentes un certificat d'anglès B2, en ese listaet verás que sí, que te aceptamos el inglés B2. Y en el caso de que no te lo aceptemos, te anotamos de forma automatizada a la prueba de B1 del 14 de diciembre. Bueno, una otra pregunta. Me gustaría saber dónde me preparo la prueba de B1, en la Academia de Idiomas. Bueno, o simplemente con vídeos. Vale, bueno, la forma de hacer o prepararte para la prueba B1, bueno, pues la universidad tiene un montón té moltíssimes possibilitats. Tens un taller el Servei de Política Lingüística t'aconsella que te presentes, que mires la seva pàgina web perquè tenen aules en el qual pots aprendre. El que passa és que te queda poc fins al 14 idiomes, però pots anar a l'acadèmia que tu consideres, però la Universitat de València sí que és veritat que té serveis d'atenció a l'alumnat en llengües i centres d'autoaprenentatge en cada campus, o sigui que per suposat que és una bona ferramenta per a preparar-te bé per al dia 14. Sí, la beca Erasmus també se dona a tot el món per el mero fet de ser estudiantat Erasmus. ¿Sería posible hacer solicitud Erasmus y cuando salga SICUE? Sí, esta és una pregunta interessant. Podeu fer a la vegada sol·licituds Erasmus i SICUE o Erasmus i programa internacional. Allò important és que després s'heu de decidir per una o altra beca. Val? Podeu demanar dos beques, Erasmus PI o SICUE, però després només podeu anar una perquè són incompatibles. Val? Aleshores, en el termini d'acceptació de la beca podeu triar en quina voleu anar. ¿Puedo decir en qué cuatrimestre me quiero ir de Erasmus o cada destino tiene ya la fecha que se hará?
Bueno, els quadrimestres, per a estades quadrimestrals, agarra ara una estada quadrimestral i sí que és veritat que se pot veure la possibilitat de si tu vols anar el primer o segon quadrimestre. Això sí, el que no és tan fàcil és demanar una quadrimestral i anar-te'n un any o viceversa, val? Però triar el quadrimestre no és problema. Bueno, pregunta si en medicina hay subasta. Yo creo que en medicina sí que hay subasta. De totes formes, si no, te fiques en la página web de medicina, suposo que faran una sessió informativa i si no, pots anar a preguntar en l'oficina d'internacionals de medicina com ho fan, val? Els exàmens de titulació d'idiomes, quan valen? És que, bueno, depèn de la institució, però de totes formes, els exàmens de titulació d'idiomes, o sigui, la prova del 14 de desembre és gratuïta, val? Si vas a altra institució, pues depèn. Algunes tenen un preu, un altre, però si no mos presentes el certificat d'acreditació el 14 fins al dia 29 de novembre no podeu, no serà vàlid, val? Més enllà d'aquesta data, ja ho he dit diverses vegades. ¿Se puede solicitar sobre las músicas y quedarte después en la sesión que me vulgues? Sí, gracias. Sí que pots. Marta, si pone una plaza, ¿se refiere a tu facultad o a toda la universidad? Y se refiere a cada curso. Si pone una plaza, se refiere solo, o sea, se referís només al teu grau i tu competisses en caràcter general només amb els estudiants del teu grau. ¿Cómo va la puntuación de las cosas? O sea, ¿cómo se suma el nivel de idioma y todo eso? Bueno, pues això també ho tenim en Marta en la pàgina web nostra. Cada titulació, cada facultat té uns criteris de baremació de les sol·licituds i ho teniu en l'apartat d'Erasmus Estudis de la nostra pàgina web en convocatòria. Ahí teniu un annex número 3, es diu annexe 3. Per a cada facultat n'hi ha un criteri on el que més es prima és la nota mitjana, però per a la teua concreta facultat ho pots verificar ahí. Hugo García, si poses una destinació damunt d'una altra, si et toca, pots renunciar a ella i anar-hi a la que tenies més baix, segona, tercera. Hugo, o sigui, tu fas esa priorització de 5 destinacions, te donarem una d'aquestes 5 i en la que te donem va a missa, ¿vale? Per això és important que prioritzes bé i la que te donem és la que t'has de quedar. Després no pots dir, ai, no, ara m'he apenedís. No, això no funciona així. No. I en les universitats, en les facultats que fan subhasta, ja ho he dit abans, com dret o economia, en el dia de la subhasta, la destinació que tu agarres és la que va a missa, ¿vale? Després no la pots canviar. Marta pregunta, sols tenen en compte els crèdits del curs 23-24? Sí, només les notes fins a finalitzar el 23-24. No podem esperar a les notes del primer quadrimestre del curs 24-25 perquè no ens dona ja temps a fer les criteris de selecció, val? Per això anem a l'últim curs tancat, que és el 24-24, i fent la fotografia ahí. El programa Fordem és per als estudiants de grau, apareix en la llista de destinacions com si fos una estada més. Les destinacions que vegeu que en observacions fica Fordem és com una estada més, val? És com Erasmus, no sé cal feu el tarro, vull dir que és com una Erasmus normal y corrent. Si tengo que acreditar el certificado B2 pero no lo tengo aprobado, ¿hasta qué fecha se puede presentar el certificado de idioma? Hasta el día 29 de noviembre. Esta acreditación de nivel se hace mediante el examen en la universidad. ¿Es oficial? ¿O solo sirve? Vale, el nivel vale, la prueba del día 14 de desembre, la prueba de BU que fem, donem un certificat per als estudiants que l'aproven en els idiomes corresponents, signat per la secretària general de la Universitat de València, però normalment només és vàlida per a participar en el programa Erasmus, val? No crec que normalment no són vàlides per a altres procediments que tingueu. És oficial per a Erasmus. Bueno, en mi caso tocaría en cuarto de carrera, aunque el destino, Ricardo pregunta, ponga 9 o 10 meses, ¿se podría hacer menos tiempo? Ricardo, si quieres hacer una estancia anual de 9 o 10 mesos, demana una estada anual. Si vols fer semestral, demana una de 5 mesos, val? És molt important que doneu en la diana, ho he dit ja diverses vegades. Vale, respecte al requisit lingüístic, sé per alguns alumnes més majors que encara que no tinguin un certificat B2 d'anglès, havent cursat tantes assignatures de l'idioma, presents estudis anglesos, la universitat pot haver un requisit vàlid. Vale, en el cas dels estudis anglesos, que és una norma molt específica, sí que pots preguntar en la secretaria del teu centre per si te poden donar, per haver cursat efectivament algunes assignatures d'anglès, un certificat i aquest certificat que te donen la teua facultat de filologia, ves
bueno, esta setmana ara està tancat per la Dana i de més, però la setmana que ve o l'altra vas, demanes i certificat, i ese certificat d'haver superat aquestes assignatures en anglès, mos el puges a la plataforma i te donarem l'idioma corresponent. Vale, pero si veis en la prueba B1, con ponerlo en la solicitud estamos inscritos o hay que inscribirse de otra forma. No, en la prueba B1 del 14 de desembre, només en inscriure-vos a la prova és suficient, val? I vos enviarem el correu electrònic i també podem veure en la web el vostre nom i el dia en el que i l'hora en la que heu d'anar el 14 de desembre per a fer aquesta prova, val? Un altre estudiant pregunta si té l'acreditació del B2 d'anglès. ¿Podría ir una destinación que obliga a tener un B1 de inglés? Sí, sí, claro. El B2 es superior al B1. Aleshores, el B2 es superior, a lo cual cosa no tendrás problema, ¿vale? Al revés sí que sería un problema, pero si tienes B1, si tienes el B2, puedes con el B1, tienes el B1. Vale, en diciembre se va a hacer en la Universidad de Valencia el examen de B1 de inglés, pero de idiomas. ¿Pero se va a hacer un examen de nivel de B2? No, de B2 van tindre un examen en el mes de setembre, us informarem en el mail que vàrem enviar en el mes de juliol, però mai hem fet la prova de B2 de forma posterior. Les que sempre hem fet, la del mes de desembre sempre és B1, que és la prova escova, diguem-ne, la prova final, però de B2 no tenim previst fer... No, no, no és que no tinguem previst, és que no anem a fer proves d'idiomes. Un altre estudiant pregunta, va fer el FIRST Certificate, que és en teoria un B2, i saca el nivell B1. ¿Me podría contar como B1? Bueno, ahí el que te aconselle en este cas és que puges ese certificat de FIRST que et diu el B1 i nosaltres l'examinarem i te direm si té validesa de B1 o no, val? En cas de dubte, sempre pugeu el certificat i després en la llista vos direm l'idioma, el nivell que vos donem. Més preguntes sobre certificados de idioma. ¿Aparece una X? ¿Es correcto o debería ser un check verde? Si subo un certificado de idiomas y aparece una X, ¿es correcto? No, jo, a veure, per lo que estàs dient, a priori, clar, no tinc la pantalla ara, però eh, pensa que en la X en color roig sí, és correcte i és que te l'ha putxat i després ja um, l'envies. L'estudiant està parlant d'un cas concret de que feia la sol·licitud i ha putxat un PDF. Para los dobles grados, sí. O sea, els dobles graus, el que he dit és d'aplicació també. Dobles graus ja sabeu que cada vegada n'hi ha més de física, química, de dret, d'economia, sociologia política. N'hi ha moltíssims, cada vegada més. I sí, tot el que he parlat també és aplicable als dobles graus. Vale, Iván García, si quan vas per la sol·licitud vaig escriure en la palabroma B1 d'italià, però per la dana m'he baixat a Almeria a casa meua i no tinc pensat pujar fins a exàmens en geners. Què passa? Bueno, Ivan, en aquest supòsit ja t'he dit que la prova del dia 14 de desembre en teoria va ser presencial. Aleshores, clar, en aquesta data també esperen que tot estiga millor. Aleshores, bueno, ahí lo que te podria dir és que vingueres a fer la prova presencial aquest dia, però bueno, si s'habilita a tres, també en funció de les vostres demandes o la situació ens obliga a fer prova online, doncs veuríem aquestes possibilitats, però a dia d'avui seria presencial, Ivan? Bueno, si tinc un B1 i un B2 d'anglès, he de presentar les dues titulacions. Mira, Aroa, en aquest cas, t'aconselle que puges els dos certificats en un únic document PDF o facis dos fotografies i mos puges els dos i així els avaluem, però te donarem sempre el més alt, en aquest cas el B2. Bueno, un altre alumne. En el seu moment vaig aprovar el seu d'anglès de l'Escola d'Idiomes, però no vaig demanar el certificat. L'he demanat ara, però no sé si aplegarà a temps el 29 de novembre. No sé si pujant o si justificant. Sí, en aquest cas ho has fet molt bé, efectivament. Ahir, si et puges el subjustificant, és un estudiant que ha fet l'examen del C1 de l'Escola d'Idiomes, moltes vegades i els certificats arriben molt tard, però efectivament en el justificant del pagament i la captura de pantalla del seu moment que s'ha aprovat seria vàlid. Mos puges tota aquesta documentació com justificativa. Si mos falta alguna cosa, te ho demanarem, però sí, aquest seria el procediment, val? Perquè moltes vegades sabem que, sobretot, l'escola d'idiomes a vegades tarda prou de temps en donar-lo. Vale, sí que és compatible demanar Erasmus i SICUE, ja ho he dit, però després se deu de quedar en un dels programes. Després, si tengo la beca MEC, ¿recibo una ayuda econòmica mayor? Sí, 250 euros més. Si tens la beca MEC, que tu dius MEC, que ara és del Ministeri d'Universitats, en el curs 24-25 o en el 25-26, rebràs una ajuda Erasmus en el 25-26 de 250 euros superior.
Un destino de 5 comerç per allargar-se a 10, ja ho he dit. En termes generals, no, val? Doneu en la diana des del principi. Si voleu anar-se'n un semestre, demaneu 5 mesos. Si voleu un any, demaneu 10 mesos. Com funciona la convalidació de crèditos? Això és més endavant, val? En el mes d'abril, quan fem la reunió el dia 1 d'abril amb els estudiants que tenen beca adjudicada, vos explicarem el procediment. Bàsicament és que se reunireu amb el vostre coordinador o coordinadora de mobilitat, que és el professor que coneu el pla d'estudis de València i de la Universitat Estrangera, i vos farà un mix entre assignatures de València i l'altra universitat. Però encara és pront per a pensar això, val? Um, si haguera qualsevol problema, fins quan podrien cancel·lar l'Erasmus i matricular-nos per al curs següent en la Universitat de València? Bueno, no, normalment el que demanem és que la renúncia la presenteu el més aviat possible perquè aixina podem fer bé el treball i no tenim renúncies que a vegades ens arriben tardíssim, val? Aleshores, en quant abans millor, no te vaig a dir una data concreta, però quant abans millor i si després, bueno, en el mes de juny resulta que per una circumstància no pots anar i ho justifiques, doncs no passa res, val? Renuncies i ja està. Vale, podem modificar-la fins al dia 29, la sol·licitud Erasmus? Efectivament, agarrarem l'última que ens presenteu. Si no superes la prova, entén de la B1, pues que no acredites el certificat B1 i bueno, pues hauràs de triar alguna destinació que te permetisca anar-te'n. Ja he parlat que un plan B sempre és demanar les destinacions d'Itàlia o de Portugal que tenen un idioma recomanat i no obligatori. Això sempre és una possibilitat. ¿Con bachiller o FP superior se acredita el B2 o es necesario realizar una prueba? No passa com en el valencià que ara s'ha donat el certificat mitjà, no? Per a l'alumnat que crec que té el batxiller. No, en aquest cas no. Aleshores, en un batxiller normal, fet en un institut de València o de qualsevol municipi, no, això no és suficient per acreditar. Una altra cosa és que hagis fet el batxillerat en un institut que siga internacional o que siga, bueno, pues lo que hem dit abans, el col·legi alemà o un col·legi bilingüe, en aquest cas sí, ahí presentes el títol de batxiller i sí que t'anem a donar un certificat corresponent a aquest nivell que pots veure en la taula, però un certificat de batxiller normal no te donem un B2. Les ajudes econòmiques arriben cada mes al compte bancari, no les fem en dos pagaments. Un primer pagament del 70% del total i un segon quan arribeu a la universitat de destinació i un 30% quan acabeu la vostra estada a Erasmus. I a més, el pagament dels viatges, que com he dit normalment són 309 euros en total, també ho fem quan arribeu a destinació. Nacho Hervía, ¿se puede hacer pruebas de idioma sin escoger la destinación del país correspondiente? Es decir, ¿puedo hacer una prueba de francès i a França? No te trellat el que comentes. O sea, perquè només pots fer la prova B1 per anar a Erasmus. El certificat no te va donar validesa més enllà. Aleshores, si vols el de francès, anotat en una universitat de França. Bueno, Noelia, és millor fer l'Erasmus en tercer o en quart? Depèn de la titulació. A veure, me dona por donar una resposta, perquè depèn de la titulació, però en termes molt genèrics sí que podria dir que a vegades és més fàcil en tercer perquè no teniu el treball de fi de grau ni teniu les pràctiques i a lo millor en tercer és més fàcil per això, però uah, no m'atrevís a donar una resposta per a tots els plans d'estudis. Això vos ho pot dir millor el vostre coordinador. ¿Dónde podemos ver cuándo son las reuniones específicas de cada facultad? Això, Laura, te ho hauran de dir, pots escriure a la teua facultat o preguntar, perquè algunes d'elles, bueno, la gran majoria sí que han fet algunes sessions, però estate atenta al mail i si no, pregunta a la teua facultat, val? Al millor alguna no ha fet sessió informativa, però moltes, bueno, la gran majoria, segons em consta, sí. ¿Hay día acordado para videoconferencia Erasmus Master? No, no hay convocatoria Erasmus Master. De totes formes, per a màster, la propera convocatòria hi serà en el mes de setembre de l'any 2025, o sea que ara tampoc se pot demanar Erasmus Master, ¿vale? Soy estudiante de ADE, si decido escoger en la subasta un destino de 10 meses, podría cortar lo que te he dicho antes. En la subasta, si te vols anar una estada anual, demana una estada anual, i si vols una semestral, demana una semestral. Es poden presentar a l'Erasmus a la vegada que al programa internacional? Sí, sí que pots presentar-te a la vegada, després has de triar una o una altra. En cas de que alguns... Vale, sí, el que t'he dit. O sigui, pots demanar les dos, però després t'has de quedar en una. Un altre estudiant pregunta el mateix. Nacho, si hay un máximo de preselección de sin destinación, si no te consiguen ninguna de las cinco, se puede titular. Sí, ahí Nacho normalmente no sé titulación, pero te damos un plan B, ¿vale? No te preocupes.
En el programa internacional sí que es un máximo de 5, pero estamos en Erasmus, no te preocupes. Vale, Jana Ballester, tots els estudiants que fan la sol·licitud per a Erasmus solen tindre plaça o hi ha alguns que es queden fora? Jana, n'hi ha alguns estudiants que se queden fora, però la gran majoria d'estudiants que demanen se solen tindre una beca perquè tenim una oferta molt ampla. És una cosa bona de la Universitat de València, que té, som líders en el programa Erasmus, som la segona universitat en Espanya que més estudiants d'Erasmus envia i el primer de tota Europa en rebre. O sigui, tenim un munt de destinacions en les titulacions. Així que depèn de la teua titulació, però en caràcter general quasi tots se quedeu, que demaneu se quedeu en una beca. Sí que teniu destinació, vull dir. Les proves d'idiomes, com s'estructuren? No tenen parlar, però com són? Bueno, mira, Clara Cortés, en la pàgina web de la nostre servei, en UV Internacional, si te fiques en Erasmus Idiomes, crec que tens algunes antecedents de com són aquestes proves, val? I si no, també pots anar al centre d'idiomes, en la pàgina web, crec que també tenen antecedents de com han sigut les proves, però bueno, són bàsicament preguntes tipus test, val? De gramàtica, bueno, pues, un examen de 100 preguntes tipus test de tot tipus, de gramàtica també suposo que serà de lectura i crec que n'hi ha models que te poden servir de referència de cursos anteriors. Mireia, las prácticas de tercero se solapan con el Erasmus si nos vamos de Erasmus en el segundo cuatrimestre. Depende de la teua titulació. Soy de magisterio primaria y en tercero debemos elegir especialidad. Hay que escoger especialidad. Son preguntes, Mireia, molt, molt específiques. Crec que Maria Alcantús, la vicedecana de Magisteri, vos va fer un vídeo per a tots explicant un poc més en detall i segur que esta setmana també ha fet una sessió informativa. Aleshores, per favor, pregunta-li a la vicedecana o a la teu centre, en este cas Magisteri, que t'ho va dir. Si tinc un títol d'un idioma de l'Escola Oficial d'Idiomes, té el mateix valor que un altre? Sí, sí, el de l'Escola Oficial d'Idiomes val igual que un qualsevol altre. ¿Cómo podemos saber en exactitud si les asignatures de la universitat equivalen a ser... Vale, o sea, normalment no n'hi ha una equivalència. O sea, no, per exemple, si tu eres un estudiant d'ADE, no vas a trobar les mateixes assignatures en València que en Roma. Val? N'hi haurà diferències, però sempre n'hi ha... bueno, pues per això estaran els contractes d'estudis que fareu amb el vostre coordinador i buscarem les equivalències d'assignatures de València per les de Roma, de forma que quan aproves en Roma te donarem la de València. Això és el contracte d'estudis. Això encara és pronte per a saber-ho, però més endavant tranquil que el coordinador que de la titulació t'ajudarà per a fer ese pas. Què passa si no m'accepten cap de les 5 destinacions? Bueno, eso ya ho he contestat. Para acreditar el idioma no es válido el PDF de los resultados de la prueba, ¿no? Es que me examiné por el centro de idiomas y no tiene los certificados de Eva Ribes. Si heu fet una prova, per exemple, al centre d'idiomes de la Universitat de València i no teniu encara els certificats i penseu que el dia 29 de novembre no els tindreu, no passa res, mos fiqueu una foto de l'examen que heu fet o perquè normalment això sí que ho envien. Qualsevol prova de que teniu aquest certificat i ja més endavant, si de cas, vos demanarem el certificat en si mateix. Lo important és presentar aquesta prova, nosaltres vos acreditem aquest idioma i després ja en la primavera la universitat de destinació ja vos demanarà el certificat, val? Aleshores se va un pantallazo de que acredite que heu superat la prova i ja està. Eh, vale, Laura Zuritas, ya tengo el examen PACLE superado BED 2, pero pone que ese documento no es un certificado. Si sirve para el Erasmus, lo matéis y presentáis ese documento y sí que será válida. Banda en el centre d'idiomes, normalment les proves de PACLE B2, si heu fet la prova ara en setembre o en octubre, jo crec que abans del 29 de novembre tindreu el certificat, però si no ho teniu, qualsevol prova seria vàlida. Si tinc diversos certificats d'un mateix idioma en què posa el nivell més alt, és suficient. A veure, jo ficaria tots, però bueno, si ho tens clar i tens l'idioma més alt, al cap i a la fi te donarem el més alt, ¿vale, Maria? ¿Puc apuntar-me al programa Erasmus SICUE i després elegir? Sí, ja ho he dit. Ivan García, hi ha alguna mena d'ajuda per trobar lloc per part de les universitats? No, no n'hi ha ajuda, però sí que, a veure, matisse la meva resposta. O sigui, algunes universitats estrangeres europees tenen un apartat que es diu allotjament i vos donen un munt d'informació. A vegades tenen dormitoris o habitacions amb molt bon preu, o sigui que sí, és molt important que mires en les webs de les universitats estrangeres per a veure aquesta informació, perquè després és un dels problemes més grans que aneu a tindre. La prueba del 14 tiene coste, no, es gratuita. El año que viene paso a tercero. En Bélgica son 3 cursos, las asignaturas, ¿cómo se van a organizar las de aquí, las optativas? Depende de la universidad, ¿vale? Son cosas académicas que yo ahora no vos sé contestar.
La prova del 14 de desembre, efectivament, només és per al nivell B1. Si suspèn l'examen, per exemple, d'Itàlia, que vols fer el 14 de desembre, però després aproves en la primavera l'any que ve, a què seria útil? Bueno, per a formar part del contingent d'estudiantat Erasmus no podràs participar si l'idioma és obligatori, no aproves la prova del B1 i tens un certificat d'idiomes. O sea que para esta convocatoria no sería válido. Vale, en enfermería un estudiante Lorenzo pregunta que aparecen distintos campus al seleccionar. Como estoy en el campus de Anteñón, me centro en las plazas y destinos de mi campus, ¿verdad? Efectivamente. Sí, sí, tú céntrate en las plazas que te salen dentro de tu titulación, que será en este caso de Ontinyent. Carlota pregunta si tengo la acreditación de C2 de inglés, ¿podría ir a un destino que obliga a tener un mínimo de inglés? Sí, sí, por supuesto. Quien puede lo más, puede lo menos. Entonces, ¿qué hacemos? La prueba de B1 del día 14 de diciembre lo probamos. ¿Tenemos las mismas oportunidades que los que presentan certificado antes del 29? Sí, efectivamente, para los destinos de B1, sí, las mismas posibilidades. Si aprobáis el 14 de diciembre, es como si tuvierais el certificado de B1 hasta antes del 29 de noviembre. Muy bien, efectivamente. Lucía, respecto del nivel de inglés, yo realicé el First Certificate y saqué nivel B1. Eso ya lo he contestado antes. Presenta, Lucía, ese certificado en la solicitud y te lo valoramos. Se supone que antes del día 29 cada facultad debe hacer una reunión. La majoria de les facultats, n'hi ha algunes que no, però la gran majoria. I si tens dubtes, pots escriure al coordinador o coordinadora de la teua facultat per si tens cap dubte, val? Un altre estudiant pregunta que si se presenta el examen el día 14 de diciembre y lo apruebo, ¿tengo la posibilidad de acceder a las universidades que requieren B1 de idioma? Efectivamente, esa és la qüestió. Les universitats suelen dar informació de residències i pisos, ja ho he dit. Aneu al paràgraf relacionat amb l'allotjament de les universitats estrangeres. Pot passar que superes la prova i no et toca el destí que havies triat? Bueno, pot passar, sí, perquè pot ser que l'alumne tingués un alumne per davant en una nota mitjana més alta. Si tengo un resguardo de la prueba de certificado B1, B2 de inglés porque aún no me ha llegado el certificado, ¿sirve para presentarlo? Sí, sirve para presentarlo, ja ho he dit. Hi ha alguna forma de fer una prova d'idioma superior al nivell B1 que és com el que de la universitat? En este moment per a l'Erasmus ja ho he dit que ja s'ha expirat el termini. Només ens queda la possibilitat de la prova B1, que serà un test, com he dit. Per a triar destinacions en ordre, sols es fixeu en les notes o també donen importància als crèdits? Bueno, a veure, lo del curset de donació de sang, això ja t'he dit que no va valdre per a l'acreditació no, no és un criteri d'adjudicació de beca, val? I després ho he dit, en l'annexe 3 de la convocatòria que teniu a la pàgina web podeu veure per a cada titulació i centre els criteris que s'utilitzen. Bàsicament, nota mitjana, ho he repetit moltes vegades. Vale, si vull anar un quadrimestre, puc posar com a opció sol·licituds. Normal, ja ho he dit, també heu de tindre cura i si voleu anar a un estat quadrimestral, demaneu un estat quadrimestral i si voleu un anual, demaneu un anual. Quan sé que sol·licitar beca Erasmus, no se sol·licita perquè la beca Erasmus ve aparellada amb la sol·licitud Erasmus. Si tens una destinació d'Erasmus adjudicada, te donaran la beca de forma automàtica. Si presenta un certificado de bachillerato inglés, ¿qué nivel de inglés lo considera la universidad? A veure, si tens un batxillerat fet en inglès, conforme a la taula d'equivalències, ara no recordo bé si és un B2 o un C1, pots anar a la taula d'equivalències i veureu, val? Que ahí tindràs l'equivalència i és el que anem a fer, val? I després publicarem aquesta acreditació per a tu en funció del certificat que ens donen. Pepito los palotes, B2 en anglès. Si ara realitze la sol·licitud Erasmus, podré fer a febrer sol·licitud CQE? Sí, després tries una de les dues. Si no tinc la beca MEC, quines beques em donaran? Bueno, si no tens beca MEC, tindràs beca Erasmus de 300, 250, de 350 a 200, de 350 a 300 o 250 euros en funció del país al qual vagis, ¿vale? Que es la beca básica. A la hora de selección de candidatos para Erasmus, solo se mira el expediente académico o también si es familia numerosa o idiomas. Normalment, lo que més compta és l'expedient acadèmic, família nombrosa no se compta, i idiomes en alguns centres i destinacions pot valdre, val? Cada titulació i cada centre, en aquest ànex 3 famós que he comentat, té uns criteris diferents, val? ¿Cuándo pagan las becas de la universidad? ¿Por mes o de golpe? Ja ho he dit, 70-30. Bueno, les beques de la universitat normalment he contat les beques del Ministeri i de la Unió Europea. Les de la universitat depèn. Normalment, si estem pagant un mes de beca, que no sé si per al vostre curs serà això, possiblement les paguem de col, ¿val? Però només si se mes extra. Cuando tengo que seleccionar las universidades de en la página de solicitud, me carga las de mi grado de forma automàtica. Sí, clar, tu quan entres en la sol·licitud de forma automàtica veuràs baix les destinacions
les destinacions de la teua que has de triar vinculades a la teua titulació, efectivament, sí, sí. Para el Reino Unido, la beca y el pago de las tasas y la matrícula es igual. Sí, para el Reino Unit és igual, ja he dit que són 350 euros l'ajuda bàsica i 600 si tens beca, bueno, si estàs en un entorn desfavorit, com he explicat abans, i en Regne Unit, o sigui, l'única situació específica del Regne Unit és que si te vas un any has de treure un visat, i el visat pues, és més complex perquè has de fer uns tràmits, en el consulat d'Anglaterra i Espanya, i bueno, acreditar un idioma més complex. Té dificultats. Si te'n vas un semestre a Regne Unit és més fàcil. Però bueno, el Erasmus funciona igual perquè nosaltres tenim un sistema per el qual estem de forma transitòria considerant les universitats de Regne Unit com a europees als efectes d'Erasmus. Si acredito un B2 de inglés, ¿hace falta que acredite también el B1? No. Si es presenta una solicitud Erasmus i després estudiant decidís que no val la... Bueno, ja he dit que no passa res, però que sigueu seriosos. Si te donen el plus de 250 euros, pots sol·licitar la beca GVA o Santander? Sí, per suposar que sí. Seila, si n'hi ha una universitat que té dos idiomes com a obligatoris, per exemple anglès i francès, havies dit que entendre's arribar d'un d'ells és suficient o s'ha de tindre els dos? No, Seila, si fica que és obligatori en els dos, has de tindre els dos. No és la regla general, perquè normalment quan fiquen dos certificats en una destinació, en acreditar un no és suficient. Però si fica els dos obligatoris, has d'acreditar els dos com a obligatoris. Vale, Mireia, ¿cómo podemos mirar si las asignaturas de terceros se convalidan asignaturas de destino? Si no se convalidan, vale, es que Mireia, ahí lo que t'he dit abans, que ese és un tema acadèmic. Les assignatures de tercer i quart i de més, això és el teu coordinador de mobilitat el que va a fer-te el contracte d'estudis i decidir quines assignatures fer fora perquè després reconeixen de forma automàtica quan aproves. I això se fa a partir de la primavera. Val? Els contractes d'estudis nosaltres obrirem una plataforma en primavera per a que pugueu fer-los i gravar les assignatures de fora i se reconeixement de les assignatures d'ací de la Universitat de València. Si la nota de la prueba del 14 de diciembre es en abril, pero si la nota de la prueba del 14 de diciembre es en abril, ¿no sirve para intentar competir con alguien que entiende certificado? Guau, esta pregunta no la entenc bé. La prueba del 14 de desembre, nosaltres el certificat, o sea, no, a veure si m'explique bé. La prova del B1 en els idiomes corresponents la fem el 14 de desembre. La nota, per explicar-me bé, la nota la traurem en gener. N'hi ha un calendari orientatiu de procediments que la teniu en la nostra pàgina web. En gener traguem un llistat de l'alumnat que ha fet la prova del B1 i donem aquesta nota. I després el que fem és que en abril vos donem el certificat, però el B1 vos ho donem ja en el mes de gener. Es pot fer una Sequel Erasmus, ja ho he dit. Lo de l'ampliació en termes generals no se pot fer. Si voleu anar-se en un quadrimestre, heu de demanar un quadrimestre i perquè moltes vegades no se pot ampliar i a banda moltes vegades també les ampliacions a banda de que són complicades també tenen dificultats en que només poden pagar un semestre. Ja ho he dit, si voleu anar un any, demaneu un any i si voleu un semestre. Si has sido beneficiario de ayuda de programa internacionalmente, ¿puedes ser beneficiario de Erasmus? Sí, sí que puedes. El certificat que s'obté a la prova del 14 serveix per a anar de Erasmus en el 25-26, clar, és el seu objectiu. La nota mitjana se contabilitza les 10 assignatures del primer o les mejores... No, no, se contabilitza el teu expedient del curs 23-24 en totes les assignatures que s'ha aprovat, se treu la mitjana conforme les regles que n'hi ha per a treure les mitjanes i això és el que van. Para escribirte en la prueba B1, pregunta Zara, ¿componer la solicitud estamos inscritos? Sí, sí, con eso es suficiente. Pau, si tengo un certificado A2, ¿puedo presentar la opció d'afegir certificat? És que un A2 no val... O sigui, un A2 és un nivell tan baix que no el tenim en compte, perquè cap universitat demana un A2. Aleshores has d'anar a la prova del B1 del dia 14 de desembre. Sí, Zara, si aproves la prova del 14 de desembre, tens les mateixes possibilitats per a les destinacions que es requereixen un B1. Sí, sí, correcte. Vale, lo de la subhasta ja vos avisaran en les facultats. Ja he dit dos exemples d'economia o dret que fan subhasta de com se fa. Vos enviaré un mail en el dia en el que heu d'anar a aquesta subhasta. Vale, esta ja l'he contestat. Esta també. Vale, els que feu la prova B1, ho he dit, en gener traguem un llistat i després en abril vos donarem un certificat. Per a los dobles grados ja he dit que és el mateix.
En la nota mitjana té més pes que els crèdits superats? Sí, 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 Alejandra. O sea, el que més val ho pots veure en S3 és la nota mitjana, és l'ítem més vàlid. De fet, en alguns centres els crèdits superats no és un ítem que se valore. ¿Cuánta la nota media para la selección Erasmus del año que viene? Sí, claro, es lo que estaba dient, que la nota mitjana que teniu al finalitzar el curs 23-24 és un dels ítems més importants que se valoren per anar-te'n d'Erasmus en el curs 25-26. Les ajudes econòmiques tindràs el plus de 250 euros si tens la beca del Ministeri o bé en el curs 24-25 o bé en el 25-26. Si l'has tingut en el 23-24 però no la tens en el 24-25 ni en el 25-26, no te servirà. Vale, la subhasta depèn, val? N'hi ha centres, insistís, que fan subhasta o no, això depèn de cada centre. Marta pregunta per temes acadèmics que hauries de preguntar a la teua coordinadora. Un altre estudiant pregunta per una prova B2 de la universitat. És que no existís. N'hi haurà només prova B1 el 14 de desembre. No n'hi haurà prova B2. Erasmus, si tengo prácticas y estoy en primero este año, ¿puedo solicitar Erasmus Prácticas? Sí, més endavant. La convocatòria d'Erasmus Pràctiques té 4 terminis, pues veureu en la nostra web i sí que és possible. Vale, més o menys això ja ho he contestat diverses vegades. La prova del 14 de desembre, recordeu que se fa juntament en la sol·licitud d'Erasmus ordinària. Eh, per a qüestions acadèmiques podeu parlar amb el coordinador de titulació de la vostra facultat, encara que és pronter. Lo dels certificats del centre d'idiomes, si vareu fer la prova en setembre, podeu presentar-nos qualsevol prova, un pantallazo, encara que jo crec que els certificats vos els donaran molt pronter. Després, en quals als criteris de valoració ja els he dit, vale? En l'annex 3, en cada titulació se recullen i en cas d'empat, ahí també estan previstos els criteris de desempat. Vale, un batxillerato en inglés, ¿qué nivel de inglés se da? Crec que és el B1, el B2 o el C1, en la taula d'equivalències ho tens, en funció del que ens preguntes, nosaltres veurem l'acreditació i te donarem ese grau. Dobles titulacions també. Si quiero irme un año y en mi carrera el segundo cuatrimestre es de prácticas, tengo que solicitar Erasmus Estudios y Erasmus Prácticas no. O sea, ahí o vas per Erasmus Estudis o per Erasmus Prácticas en función de lo que más me interese. Jorge Rico, hay universidades que no piden una titulación fuera de España para poder realizar el Erasmus. No he tenido muy claro la parte del idioma recomendada obligatoria. Bueno, jo ho he explicat ja moltes vegades. O sigui, tots els idiomes són obligatoris, llevat de les universitats d'Itàlia i de Portugal, que en algunes destinacions permetixen que te'n vagis sense l'idioma. En aquest cas, ficarà en les destinacions l'idioma com a recomanat, encara que nosaltres te recomanem que vagis a la prova del B1 de 14 de desembre, perquè encara que sigui recomanat és molt important tindre-ho. La prova de B1 de la Universitat de València no suma en la puntuació total dels criteris de valoració. Bueno, si cuella, això ja ho he dit. La prova del B1 del dia 14, recordeu que és gratuïta. Ehm, Normalment, si te donen la beca del Ministeri per estudiar, el més normal és que al marcar l'Erasmus és més probable que te la donen. No afecten res. O sigui, tu pots demanar la beca del Ministeri i que demanes tots els anys i no afecta que te'n vagis d'Erasmus. No sé si n'hi ha alguna beca de desplaçament que és incompatible, però bueno, pots tindre-la. Tu demana-ho tot, tant la beca tant participar del programa Erasmus com la beca del Ministeri i ja te diran que no si pertoca, no? Però tu demana tot. Vale, de les titulacions heu de preguntar el sistema de si se fa en subhasta o no, els centres vos van a informar sobre això i en tot cas l'important és que feu la sol·licitud en les 5 destinacions. En cas de dubte, feu la vostra sol·licitud en les 5 destinacions que més vos interessen i ja està. Bueno, esta també l'ha contestat.
La nota mitjana per a la priorització Erasmus compta la fotografia que teniu del 23-24 en tot. Si en 23-24 al finalitzar teniu dos cursos. Si només teniu un curs, un curs. És la fotografia en aquest moment, amb tot el que heu fet abans. En el programa internacional, és veritat, demà n'hi ha una reunió a les 10 en la que podeu anar. Diguem-ne que el procediment de selecció és únic per a tota la universitat, val? I ahir no n'hi ha subhasta, és a dir, que són les 5 destinacions que doneu i competiu amb tots els altres estudiants de la Universitat de València. La prova del BU de 14, clar que val per a l'Erasmus 25-26, i ese és el seu objectiu. Cambridge i Escola Oficial d'Idiomes per suposar que són vàlids. El contracte d'estudi se fa en la primavera. Lo de la subhasta ja ho he explicat, no ho torno a explicar. La nota mèdia recull una fotografia del teu expedient segons les normes que marca un Real Decret, que són el que has fet fins al curs 23-24. En la prova del 14 el màxim efectivament és un B1, el màxim que pots triar, tindre. Um, esta no, Sí, se pot, o sigui, Victòria, sí que pots sol·licitar la teua sol·licitud fins al dia 29. La última que faig és la que farem. I, bueno, el que dia de que si voleu anar un any, demaneu destinacions d'un any, si voleu un quadrimestre, un quadrimestre. La prova del 14 de desembre només val per a Erasmus, no per a altres objectius. Para los dobles grados ja dic que és igual. En quant a les prioritzacions, el que més val són els criteris de priorització en independència de la teua primera o segona opció. O sigui, lo important, ja ho he dit, és la nota mitjana, que és el ítem que més val, però en l'annex 3 podeu veure per a cada titulació si n'hi ha altres criteris alternatius a la nota mitjana. L'examen el dia 14 de desembre és per a la gent que ha presentat un certificat idiomàtic i no ha sigut acceptat. El que no ha presentat això pot fer-la, efectivament, tens aquests dos doble vessant. Per un costat, la prova del 14, si un estudiant no té cap certificat, pot fer-la, però també als estudiants als que deneguem el certificat idiomàtic, ¿vale? Té aquest doble vessant. En enfermería aparecen distintos campus a seleccionar como tienen un notimiento. Te centras en tus plazas, efectivamente. Adrián, com les assignatures no compten per a la nota mitjana. Adrián, i ser supòsit de pràctic, si has convalidat assignatures a aquest curs, jo entenc que la convalidació sí que te valdrà perquè, però sempre que siga per al 23-24. Les convalidacions que s'hagin fet en el 24 i el 25 ja no. Vale. El model d'examen ja he dit que en la pàgina web pensa que n'hi ha models. Media sobre quantes assignatures són. Vale, això també ho he explicat. ¿Dónde se miran los créditos que te convalidan? És que és cas per cas. Pots anar a la millor d'alguna... Preguntar-li al teu coordinador de mobilitat o a la teva oficina Erasmus de la teva facultat alguns antecedents d'altres alumnes, però no n'hi ha... diguem-ne que cada vegada que se'n va un alumne Erasmus és una història nova, no? I se fa un contracte d'estudis nou perquè se fa al caso concreto, ¿vale? Vale, el certificat del 14 de desembre, per suposat que és per a l'Erasmus 25-26. La prova ja l'he comentat diverses vegades. I en cas de no tindre el B2 el 29 de novembre, ¿qué tipo de posibilidad es válida la presentada solicitud? No, o sea, es que Sergio, allí, si no tens ni el certificat de data 29 de novembre, no podeu posteriorment presentar un certificat. Si jo faig una prova en el mes de febrer del TOEFL, per exemple, ja no és vàlida perquè és un sistema competitiu. Hem de tancar el 29 de novembre en els certificats. Només està el plan B de la prova B1 del 14. Bueno, yo creo que más o menos hice el examen del B1 de Cambridge, pone que tengo mi nivell. Si teniu qualsevol certificat d'un nivell concret, el millor és que el pugeu a la plataforma i nosaltres vos donarem l'idioma, el nivell d'idioma corresponent, val? En cas de dubte, vosaltres el pugeu i vos acreditarem aquest nivell.
Bueno, és que hi ha programa de sessions informatives de facultat a Barcelona o estaven. Per facultat, clar, has d'adreçar-te a la teua facultat, ja ho he dit, que vos, moltes de les facultats, si n'hi ha sessions informatives ja vos hauran convocat, val? Pregunteu, però almenys moltes de les grans facultats que envien estudiantats sí que anaven a fer aquestes sessions informatives. Mireu, si no heu rebut informació és que possiblement en aquestes facultats no n'hi ha. Bueno, la prueba del 14 es B1 es que se repitiesen ya casi todas las preguntas. Ah, vale, los plazos de programa internacional. Vale, pues yo creo que més o menys, es que se repeteixen quasi totes. Es que de esta acreditación que hacen durante los exámenes oficial. Vale, es que ho he repetit en mega totes les preguntes, disculpeu. El meu títol famós, per exemple, assigna una novedosa que diu que, Pau, el meu títol famós nombrosa té caducitat per abril 26 sense això de renovar perquè és una situació anomenada o pregunta. Jo, en principi, Pau, sí que optaries a la beca de més 250, però ahir el que veurem és en el moment de matricular-te en el curs 25-26, que se matriculeu en juliol, si tu tens matrícula de família nombrosa, te donarem el plus, si no, no. O sigui, nosaltres el que fem és tipologia de beca familiar nombrosa, tens el plus, si no, no. Més, no entrem en el paper sí o no, sinó la tipologia de la teua matrícula. Vale, recordeu que esta convocatòria d'Erasmus Estudis és per a fer un programa d'estudis en altra universitat i que el programa d'Erasmus Pràctiques és un altre programa per fer pràctiques en una empresa a Europa, vals, que són diferents. I que, bueno, és veritat que, per exemple, en titulacions vinculades a sanitat, moltes vegades aneu a fer les pràctiques en programa Erasmus Estudis, perquè és molt peculiar aquests plans d'estudis, però normalment Erasmus Estudis és per anar a un altre campus i estar en una universitat i pràctiques per a fer pràctiques en empreses. Vale, pues jo crec que... Bueno, así, per exemple, diu, un estudiant si ha cursat i ha aprovat un curs de l'escola d'idiomes és un idioma, però no tiene el certificat d'idiomes, puc convalidarlo. Normalment, si fas un curs, no poden donar-te, o sea, has de tindre un certificat de lo que se llama la prueba de, las pruebas de certificació, ¿vale? Si no tens la prova de certificació no val en fer un curs en l'escola d'idiomes. De totes formes, t'aconselle que presentes el certificat juntament amb la teua sol·licitud i d'eixa forma bueno, valora en el teu certificat, no per res en presentar aquesta sol·licitud. En derecho, la subhasta, com en els altres centres que tinguin subhasta, han d'anar a un aula, vos convocaran un dia, una hora, tindreu totes les destinacions, tots els alumnes per ordre de nota i anireu triant. Val? Mm, Vale, Carlos, sí, la pregunta està prou ben formulada. Efectivament, un 70% del total de la beca a l'arribar fora, al igual que els 309 euros al arribar a destinació, i l'altre 30% quan finalitze. Com ho revisis? Mitjançant una transferència bancària en el número de compte corrent que mos ficaràs el dia, quan acceptes la beca en el mes d'abril. Sempre paguem la beca Erasmus mitjançant transferències al compte bancari que mos diu, que mos indiques en la teua acceptació de la beca. I després, bueno, el criteri de selecció ja dic que bàsicament és la nota mitjana més que els crèdits. Pues bueno, jo crec que més o menys he intentat respondre a totes les preguntes, almenys ha sigut la meva intenció. I sí que vos volia dir que si, bueno, primer que aquesta sessió l'anem a penjar al nostre canal de YouTube, això en primer lloc, i en segon lloc que si per alguna cosa no vos ha quedat clar, a banda de tornar a veure la sessió, que també teniu la possibilitat de vindre a les altres sessions informatives que anem a fer al llarg de la setmana. Recordeu, esta vesprada a les 4:30 una altra sessió en espanyol. Demà a les 10 del matí la sessió informativa del programa internacional. A les 12 una altra sessió del programa Erasmus Studis en espanyol. Demà a les 4:30 una altra sessió informativa del programa Erasmus Studis en valencià. Divendres a les 10 el programa Fordem. Divendres a les 10
sessió informativa en valencià del programa Erasmus Studis i, per últim, a les 4:30 del divendres, sessió informativa del programa Erasmus Studis en espanyol. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per atendre aquesta sessió informativa i me despedisc i, bueno, desitjar-vos el millor per a estos moments complicats i que, per favor, i que vos aconselle de tot cor que participeu en el programa Erasmus Studis perquè és una experiència des de totes les vessants impressionant i segur que vos canviarà la vida. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu.